semblar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Doncs comencem. El tema d'avui, sobre l'educació, el confinament, el que ens ha sotmet aquest virus del Covid-19 ha fet que tanquessin les escoles i en poc temps transformar el sistema preferentment presencial de les aules a un aprenentatge en línia. Avui, a un dia de l'obertura de les escoles, encara moltes veus discrepen si s'han d'obrir o no. Potser és el moment de replantejar-nos el sistema educatiu actual i d'obrir les portes a nous mètodes d'aprenentatge o parlar del paper social que l'escola té i la conciliació amb les famílies i amb el model actual econòmic que tenim. Fem un debat obert, com ha explicat el Ferran, amb l'opinió de l'Oriol i la Cristina, que si volen ells mateixos ja es presentaran. Ja ha explicat el tema del xat, com funciona, que el torn de paraules, i anirem fent... Ho hem plantejat en 3 punts. Podeu participar en cada punt, però sapigueu que sí que ho anirem regulant en el temps perquè no s'allargui i puguem parlar de tot. Llavors, llenço el primer punt, l'Oriol i la Cris es presenten i, si us sembla, comencem amb aquest tema de l'educació. I diem, és compatible l'educació formal, tal com la coneixem fins ara, amb el confinament i l'aprenentatge en línia? És el moment d'obrir les portes a nous estils d'educació? Començo jo? Vinga. Doncs vinga, jo soc l'Oriol Guinart, soc profe d'aquí de l'Institut Lauro de les Franqueses d'ençà aquest any i poca cosa més. Anem endavant. És compatible. A veure, una cosa que hem de saber, que passa de forma irregular, és que ja fa un temps que l'educació està canviant. Irregular vull dir que hi ha professors encara que estan ancorats en un estil d'educació més tradicional, més transmissiu, més acadèmic, però hi ha molts companys que fa temps que ja estem intentant explorar noves vies. Això per començar. Llavors, ara ens ha agafat aquesta crisi del Covid-19 i ningú estàvem preparats, ningú sabíem com, però jo crec que s'ha fet molt evident que aquells que tenien un estil més acadèmic estan tenint moltes dificultats per adaptar-se a la situació. Jo sé de companys a secundària que la seva obsessió és com es fa un control amb 2 càmeres vigilant la pantalla, vigilant el boli perquè si no copiaran, i altres que sabem, que copiaran, que sabem que simplement col·laboraran i ens sembla bé. Per què? Perquè crec que, jo què sé, els treballs en grup o més col·laboratius és una cosa que és positiva. Llavors, aquells que començàvem a explorar altres vies d'aprenentatges més significatius, més col·laboratius, etc., ens està sent més fàcil sobreviure al confinament, crec. Tot i això, s'ha d'anar preguntant als nanos, estaria molt bé que hi hagués també algun noi o algun nen, fins i tot, que ens diguessin com ho viuen. Però sí que és veritat que l'educació s'ha separat, que continuem fent coses, però, i aquest és el tema, no és el mateix una pantalla que la presencialitat. Nosaltres mateixos no estem vivint igual aquest debat si estiguéssim cara a cara tots i veiem tots els gestos, totes les maneres de fer que tenen, per exemple, l'auditori, que veure-ho seguint en pantalla. Jo no puc detectar si un nano està especialment trist o si un nano ve amb son perquè s'ha passat jugant a la consola a casa o si els estic avorrint a tots perquè estan tots baixant el cap o si estan tots amb uns ulls oberts perquè això els està encantant o directament m'ho diuen. No és el mateix. No és el mateix tenir cura, que és una de les funcions de l'educació, a través d'una pantalla que quan estan tots interactuant. I no és el mateix tenir taules separades 2 metres que un grup de treball interactuant. No té res a veure. O sigui, ens estem sortint raonablement bé, potser, però és una tirita que ens hem posat davant d'un problema. Però no té res a veure el que es fa a les escoles i als instituts presencialment el que es fa a distància. De moment, Cris, jo ho deixaria aquí.
M'havia trencat el micro perquè hi ha molt de soroll per aquí. A veure, m'alegra que hagis començat tu, Uru, perquè pensava que el nostre discurs seria molt similar. En certes coses és cert que penso com tu, en d'altres la nostra realitat o la nostra experiència és diferent. L'Uru treballa en secundària i jo treballo a primària i en un centre on hi ha infantil i primària. I la realitat del confinament ha estat diversa, per tant, encara que el fons sigui el mateix, les experiències han sigut diferents. Aleshores, intento ordenar les idees. Sobre la pregunta, l'educació formal és compatible amb el confinament? Aquí entrem en un gran debat, que és quin follon tenim amb educació, ensenyament, ensenyament formal i què és educació. Aquí és quan es barregen moltíssimes coses, perquè en educació entra un valor social, familiar i d'escola. En l'ensenyament reglat entrem en els objectius, els continguts i el currículum. Aleshores, centrar aquest debat és diferent, no? Vull dir, què és el que hem fet en confinament? En confinament el que hem garantit a distància, perquè ens ha obligat el departament, en certa manera, és garantir uns aprenentatges que s'havien d'avaluar i acabar fent un informe. Almenys en primària i m'imagino que en secundària també. I això ha comportat un gran estrès a nivell familiar, de famílies que han d'acompanyar, a nivell de mestres i professors, com deia l'Uru, perquè aleshores hi ha mestres que no saben adaptar-se per la seva manera d'haver fet la classe o d'impartir aquests aprenentatges, i pels alumnes, on hi ha una doble càrrega en una situació en què era extraordinària per tothom. Aleshores, és compatible? És compatible. S'ha estat fent? Ho hem estat fent. Ho hem aconseguit per tothom de la mateixa manera? No, perquè la realitat de tots els infants era molt diversa. El que deia l'Uru, no podem saber com estan aquells infants i no sabem si el que era necessari realment en aquell moment era impartir aquests coneixements i posar aquesta càrrega lectiva en aquests moments. Potser no era tan necessari. Avui llegia l'article que ha compartit el Xavi i parlava d'aquest dret a l'educació i que s'estava perdent un curs. Bé, estem vivint una situació històrica en uns moments en què ens hem d'adaptar tots, no només l'educació, i que realment voler fer continguts acadèmics en època de pandèmia pot ser un motiu de reflexió molt més enllà del que és l'ensenyament reglat. Per tant, penso que ho hem fet. No sé, si a mi m'haguessin deixat triar no ho hagués fet així. De fet, hem intentat canvis dins del possible i, evidentment, triangulant. En el meu cas, jo soc tutora de quart. Quart són nens de 9-10 anys. Tenen coneixement de la xarxa o dels ordinadors, en certa manera, però no són tan autònoms per poder treballar tot telemàticament com, per exemple, un alumne d'institut o de secundària. Això comporta que en determinats moments i per determinades activitats necessiten acompanyament familiar. Si abans atendre la diversitat de 25 alumnes era complicat dins de l'aula, acompanyar la diversitat dels alumnes més la diversitat familiar, ja no només social, sinó laboral, de salut, durant aquest temps, doncs s'ha complicat. I ens han obligat a posar una càrrega lectiva i s'ha confós l'acompanyament emocional, l'educació, amb l'ensenyament reglat. I s'ha fet tota una barreja i amb això discutim d'educació sense posar cada cosa al seu lloc. Aleshores, és un debat molt ampli, no sé si dono resposta a això, i amb el que volia afegir amb l'Uru, amb el que sí que és cert que hi ha molts mestres que fa molt de temps, aquí a Catalunya especialment, hi ha un moviment molt potent de canvi, de voluntat de fer coses noves dins de l'educació, algunes des de dirigits orquestrats pel departament, Escoles Noves 21, etc., fundacions, Jaume Bofill, o simplement la voluntarietat de descoberta de mestres i associacions com el CAIEP, que són escoles vives, o la Shell, que és xarxa d'escoles lliures. Hi ha molt de moviment i realment el que penso que ens està passant a educació és que plou sobre mullat. A educació estan passant moltíssimes coses, igual que havien passat a sanitat. Educació havia patit moltíssimes retallades que no s'han recuperat i ara s'ha afegit tota aquesta pandèmia i es posa una càrrega sobre l'educació sense tenir en compte en quin estat està l'educació. Vull dir que si comparem amb sanitat, i no ens podem comparar, però evidentment si som conscients que la sanitat a nivell d'infraestructura no estava a l'alçada d'una pandèmia,
l'educació, per recursos, no estava a l'alçada de fer una educació digna per tots i per tothom. Ja no parlo en pandèmia, parlo a nivell sense pandèmia. No teníem els recursos i estàvem fent, doncs, gràcies a l'esforç de moltes persones, estem tirant endavant una educació pública, però sense recursos des de fa molts anys i amb moltíssimes retallades. No sé si he contestat tot, però suposo que hi ha preguntes. Bueno, preguntes. Espera, jo al xat no el veig si hi ha alguna pregunta. Ara, continuem, perquè semblant. Sí. Continuant amb el debat, mentre no diu algú més, és evident, jo abans m'ho he saltat per anar introduint coses, que la situació a les cases és molt desigual. I no és només, també és una cosa que s'ha intentat solucionar, que és portar ordinadors a totes les cases, una cosa que ha anat, diguem, regulint, perquè els ordinadors allà on calien han arribat tard, però no és suficient, perquè si tu portes un ordinador, una finestra, a una casa i ni l'alumne ni la família és prou hàbil per moure's amb la complexitat que demana una cosa nova. Una cosa és fer servir l'ordinador com ho fem servir a l'escola, però tot això, les videoconferències, els Meets, els Zooms, els Classrooms, si no es feien servir, après de nou i molt ràpid, això hi ha alumnat molt capaç de fer-ho i famílies molt acostumades i alumnat i famílies que no. I, per tant, si entrem en el tema de la diversitat, que ja me l'havia deixat per anar-lo introduint, és evident que els efectes de la segregació escolar i etc. s'han amplificat. Hi ha una família hàbil amb la informàtica on hi ha ordinadors i pantalles múltiples perquè tots els membres de la família puguin teletreballar i tots els fills, si hi ha diversos fills, puguin fer servir l'ordinador a l'hora que toca, quan el tutor, tutora o el professor els hi demana. En secundària, en alguns casos, han sigut 2 i 3 hores diàries. Aquestes pantalles hi ha llocs que no hi són i no és el mateix fer treballs a través d'un mòbil que fer treballs a través d'un ordinador. Però és que, a més, és que hi ha famílies que poden ajudar i estan arribant productes excel·lents i hi ha famílies que no poden ajudar i aquells productes són més fluixets perquè és que és obvi que no és just i no hi ha igualtat d'oportunitats a les cases. Però, de fet, és que tampoc hi havia abans. O sigui, ja es notaven aquests efectes a l'hora de les classes lectives. Una de les funcions que hem de fer a l'escola és igualar aquestes desigualtats. I en aquesta situació s'han desigualat. O sigui, és molt més difícil, no estem a les cases i, per tant, no podem igualar aquestes oportunitats, no podem igualar aquestes desigualtats perquè no hi som i perquè segurament no les detectem. És molt difícil jutjar un noi que, per exemple, no s'està connectant a les classes o una noia el per què ho està fent. Pot ser que s'adorm en casa secundària, però pot ser que s'adorm per alguna raó, perquè està fent una altra cosa, i alguns t'ho diuen i alguns no t'ho diuen. Perquè la vergonya, per exemple, en l'adolescència actua molt fort. I poden tenir moltes dificultats a casa i no explicar-te-les, amagar-les. Llavors, tornem-hi, la funció de la presencialitat a l'escola també són totes aquestes coses. I nosaltres, des de casa, podem anar suplint els continguts, fins i tot hem fet coses, he arribat a fer experiments a les cuines, però no sabem si hem arribat a tot arreu, de fet n'estem segurs que no hem arribat a tot arreu i per això, que ara parlarem del debat d'obrir o no obrir les escoles, jo crec que tot el professorat està desitjant obrir l'escola i veure els seus nois. El que passa que en les condicions adequades, que aquest és el debat. Tampoc es pot fer bé de 15 en 15 a distàncies de 2 metres i que no es puguin ni veure la cara perquè han d'estar tapats. Bé no es pot fer. Potser hem de fer el servei de guarderia, diguem, que és el que se'ns demana i aquest és un dels serveis que també fem. Però educar bé en aquestes condicions és evident que bé no ho podrem fer. Podem ficar tirites, com les videoconferències han estat les tirites. I sobre el tema que plantejàvem dels nous estils d'educació, és el moment ara? No és el moment? Creieu que és una oportunitat perquè hi hagi un debat més a fons sobre això? És el moment del debat, però és que aquest debat ja hi era. O sigui, el debat del canvi educatiu, que he de dir que és un canvi molt lent i és una cosa que s'ha de fer en dècades. O
segurament, perquè tothom hi entri, està en marxa des de fa força temps. El problema, el que no es percep, és que un canvi d'aquest calat amb una estructura com l'estructura educativa d'un país, que el Departament d'Educació seria l'empresa més gran de Catalunya, aquests canvis, i és un canvi cultural, també en els pares, aquests canvis no es fan d'un dia per l'altre. I el que sí que fan d'un dia per l'altre, els nostres governants, és canviar les lleis i donar-nos encàrrecs nous abans d'haver après a complir l'encàrrec anterior. O sigui, cada cop que fem un canvi de llei i si ens demanen coses noves, necessitaríem 10 anys perquè tot el sistema s'acoplés. No hi ha hagut cap llei educativa ni cap nova proposta de canvi que hagi tingut el temps suficient com perquè tothom s'acoplés a aquest nou canvi, aquesta nova manera de fer. És un dels problemes. De fet, el problema és que estem canviant massa sovint, sota el meu punt de vista. Afegeixo coses, suposo, ara ja m'he perdut, perquè m'estava escoltant i dic que té raó. Aleshores, és el moment de canvis? Ja ho ha dit l'Uru i jo ho havia comentat també. Fa molt de temps que s'estan intentant fer canvis, però això sí, s'estan fent canvis amb pocs recursos i a vegades jo he notat moltíssim, perquè he discutit moltíssim d'educació a la distància en aquest confinament, sense acabar de que la societat, per nombrar un ente X, acabi d'entendre l'educació i sense tenir objectius clars de què volem de l'educació exactament. Volem repetir paràmetres que hem viscut, és a dir, volem canviar l'educació, però en el fons, quan portem els nostres fills a l'escola, volem que aprenguin el mateix que jo havia après, perquè jo amb 5 anys ja llegia, perquè jo sabia dividir, perquè com fem això, però com és que no feu l'altre, i tot i que el currículum o, diguem, les lleis d'educació, bueno, les lleis d'educació no, perquè a Catalunya només en tenim una, la LEC, i en podríem parlar molt d'aquesta, el currículum a nivell d'objectius ens empara a dir que els continguts han canviat, la pressió social, la desconfiança moltes vegades de les famílies, fa que acabem reproduint coses i no puguem avançar, costa. S'ajunta també el fet que cada centre té autonomia i això, en lloc de generar potser aprenentatges enriquidors que es poden compartir amb les altres escoles, genera, o instituts, no sé si us passa tant, però segur que també, genera competències entre escoles. Per tant, tampoc estem guanyant res. Aleshores, penso que sí que hi ha moviments de canvis educatius, que hi eren, gent que ha canviat la mentalitat i que s'està formant, hi ha moltíssima pedagogia al darrere i autors i persones que reflexionen i continuo dient que Catalunya és un motor a nivell d'Europa i no ho sabem per molta gent, això que som desconeguts a la pròpia terra, doncs en aquest cas ho seria, però no ha arribat. No ha arribat o es queda només en el sector dels mestres i dels professors. Aleshores, ara sembla que de cop i volta ens diuen doncs us heu d'adaptar als canvis, tenim un moment de pandèmia i us heu d'adaptar als canvis i l'escola s'ha d'adaptar. El que jo he rebut com a preocupació de les famílies, i no sé si alguna família ho sent igual, era que adaptar-se als canvis vol dir tirar 20, 30, 40 anys endarrere. És a dir, a la nostra escola no hi ha llibres, a la nostra escola no hi ha quadernets, a la nostra escola no a nivell acadèmic. Això generava tal inseguretat que era no, el curs vinent us plantegeu fer llibres, us plantegeu fer quadernets perquè us heu d'adaptar als canvis. Adaptar-nos als canvis justament no és això. Realment no podem dir que això ens servirà per una oportunitat de canvi, no sé si la paraula oportunitat és la correcta, però a mi no em desagrada, i penso que a més d'un mestre professor tampoc, el fet de tenir una ràtio de 15 alumnes, això hauria d'haver passat segons normatives ja amb el decret d'inclusió de l'any passat, abans de la pandèmia, i això si es fa realitat ja veurem, serà per uns motius sanitaris, no per uns motius pedagògics. Doncs això, tenir alumnes durant moltes hores fent projectes o treballant amb els tutors per desenvolupar conceptes, a mi em sembla que és una opció o és un moment per poder portar a la pràctica teories pedagògiques. Però no és el que sembla que s'està reclamant socialment. El que s'està reclamant o el que es mou és tornem endarrere, tornem a agafar llibres, i per ser més moderns, doncs igual llibres digitals, que això també ho havíem viscut sobretot amb instituts. Aleshores, no sé si aquesta adaptació de canvis està ben entesa i cap a on portarà.
Però bueno, que si després volveu bibliografia, per exemple, realment hi ha hagut molt moviment pedagògic i està ben, a vegades no escoltat. No sé si hi ha alguna pregunta o algú vol afegir sobre el que estem parlant ara alguna cosa. I si no... Sí, algú que vol preguntar alguna cosa? No? Sí. Sí, el David. Sí, una pregunta per la Cristina. Deies, Cristina, que a nivell de Catalunya s'està fent, si ho he entès bé, que hi ha molt de moviment amb la intenció de fer canvis a l'educació. En quina direcció, o sigui, en quin objectiu o en quina línia s'està aquesta transformació que es vol fer, en quina línia és? Si ho pots sintetitzar en 4 paraules. O sigui, quin és el camí de transformació que es vol seguir? Crec que, perquè hi ha un moment en què t'he perdut, però interpreto que la pregunta és cap a on va aquest procés de transformació a nivell d'educació. Sí, cap on vol anar, diguéssim. Clar, aquí s'ajunta la voluntat dels mestres amb la del departament i el de potser algunes empreses entorn al món educatiu. Aleshores, de totes podem agafar determinades coses bones. Per exemple, a nivell de fora del que seria el departament, fa molts anys, jo diria que més de 10, que hi ha associacions d'escoles, com per exemple la Shell, que és d'escoles lliures, en què defensen un tipus d'educació respectuosa, centrada en l'infant, amb pedagogies més semblants al que podria ser pensadors com Francesco Tonucci, un altre moviment d'educació amb altres experiències. Això fora del sistema. En paral·lel, també hi ha el conjunt d'escoles d'educació viva, amb el Jordi Mateu com a principal promotor, i que aquí al Vallès en tenim algun exemple d'escoles que estan funcionant com a tal, que també estan fora del sistema, no estan reconegudes com a escola, però estan fent una tasca impressionant de divulgació a partir de documentals, de formació, i també és un tipus d'educació que no estan dins del sistema perquè les escoles que formen no poden complir els requisits que el departament necessita o demana perquè tu siguis una escola, però sí que acaba treballant amb els infants per assolir un desenvolupament global de la persona. Un dels temes que canvia molt és això, els aprenentatges a partir del vincle, que és en el moment social en què estem vivint o que portem ja anys vivint, és molt important. Tu no pots, per poder assolir aprenentatges hem de tenir un vincle amb les persones i cuidar els dos aspectes. No només és sempre amb l'acompanyament emocional, però és com una condició. Això fora del sistema, però estan fent molta tasca divulgativa i realment és molt interessant. Dins del sistema, el Departament d'Educació, dins del Departament d'Educació va sortir tota la xarxa d'Escoles Noves 21, a partir de va sortir des d'un conjunt de professors, d'un institut, que veia que hi havia com que molts instituts i moltes escoles estaven fent coses dins dels seus projectes, ja siguin perquè treballaven per projectes, per escoles d'art, que moltes escoles, a partir de tenir autonomia de centre, estan fent moltes coses, però no ens ho comunicàvem. Aleshores, l'objectiu va ser generar xarxa i d'això, en el moment en què va passar a ser orquestrat pel Departament d'Educació, se li va posar el nom d'Escoles Noves 21, on hi havia una selecció d'escoles que formaven part, aleshores es compartien les experiències, es feia un estudi, i això em sembla que ara ja està acabant, però s'han tret unes conclusions i s'ha generat com un altre grup, que aquí ja em perdo, perquè amb aquest tema no hi ha un conjunt d'escoles, que estan com siguem models de com es porta aquest canvi de model pedagògic i que aleshores això representa que s'ha de fer extensiu a altres escoles. I després hi ha fundacions externes o privades com Jaume Bofill que fan estudis, aquí també em perdo bastant perquè aporten informació sobre educació, ajuden a desenvolupar idees, però jo tinc la meva opinió personal de quina idea darrere d'aquesta fundació hi ha sobre l'educació. S'ha de dir que, per una banda, penso que hi ha mestres i professors que creiem que l'educació s'ha de canviar des de baix, però també és cert que el departament i aquest tipus de fundacions, en els últims 10 anys o una miqueta més des de la implantació de la LEC, es pensa que els canvis són des de dalt i des de la funció directiva. Per tant, a vegades aquí entrem en una cosa és la força del carro dels mestres i professors i professores
I una altra és quan et venen les coses imposades des de dalt i que a vegades, quan han d'arribar a la tutoria, queden molt allunyades de la realitat. I un exemple, i amb això després et passo la paraula, un exemple d'això seria les instruccions que ens han arribat, almenys a primària, de com acompanyar els infants i quines activitats proposar en confinament. Era el document amb una teoria preciosa, un redactat meravellós, amb unes idees que ja m'agradaria a mi que tothom les portés al dia a dia a l'aula, que han d'estar contextualitzades, que han de ser pràctiques, que no han de ser continguts aïllats, un conjunt de teoria pedagògica preciós, però dius, a veure, qui ha escrit això té 25 alumnes a la distància, amb la realitat de les famílies, aleshores ens passa una miqueta així, que es volen fer les renovacions des de dalt o les teories des de dalt i jo penso que també la base s'ha de treballar moltíssim. Hi ha una base en general preparada i amb ganes. I amb això passo tota la paraula, Uru. Vale. Alguns matisos, tot i estar molt d'acord per fer-li el dibuix sense el David, amb aquesta qüestió de canvis imposats de dalt i de baix. Primer matís, no només això. A Catalunya, ho dic perquè ara tothom parla això d'Escola Nova 21, jo sempre dic que soc d'Escola Nova 36, a Catalunya des de Ferrer i Guàrdia, que s'estan fent renovacions pedagògiques que s'hi van, o sigui que s'intenta canviar l'educació. Ferrer i Guàrdia era un professor anarquista, i l'escola que es podia haver desenvolupat, que es deia el CENU, durant la Guerra Civil, i que va quedar estroncada per la dictadura, és on veuen, una de les fonts on veuen moltes d'aquestes renovacions que després ens tornen de països estrangers on sí es pot poder fer. Però nosaltres érem punters, ja, tradició catalana. Llavors, això es va estroncar. I demanava una escola activa, també demanava una escola mixta de nens i nenes, tota una sèrie de coses que, si t'hi fixes, té el mateix fil. O sigui, aquí hi ha aquesta tradició. Sempre explico que no es va poder fer a l'escola, però en els grups de l'educació en el lleure sí que s'ha estirat aquesta tradició. Per això tots són tan bons mestres els que han sigut monitors i monitores d'esplai, perquè veuen d'aquestes idees. Ja treballen per projectes d'esplais, ja fan tota una sèrie de coses. Això com a primera cosa. Segona cosa és que hi ha molta pressió també per part fins i tot en el meu àmbit, per exemple, que són les STEM, les ciències, tecnologia i matemàtiques, hi ha molta pressió també per les empreses perquè veuen que els professionals estan tots partits pel mateix patró. Són tots homes blancs heterosexuals ensenyats de forma acadèmica i, per tant, tenen les mateixes idees. Aquestes empreses capitalistes també veuen que cal canviar l'educació. Hi ha una pressió per aquí, amb uns objectius molt diferents que poden ser els nostres, però hi ha una pressió. Jo, amb tot això, més que ser crític, el que crec que ens hem d'apoderar de les paraules, vull dir. Està bé, per exemple, fer STEM, vull dir, fer les ciències, tecnologies i matemàtiques d'una forma molt més competencial i no tan acadèmica perquè llavors surtin professionals més creatius? Sí. Està bé que sigui per anar a treballar a Google i fer per terrastre econòmic? No. Però, per tant, per exemple, jo formo part d'un grup que es diu Global STEM, que barregem STEM amb justícia global. Hi ha coses d'aquestes i hi ha grups de professors. Està bé Escola Nova 21, encara que la pagui la Caixa i la Bofill i tal, és que el detall d'Escola Nova 21 a mi em ressona moltíssim aquesta escola del CENU anarquista, és que és gairebé el mateix, evolucionada als dies d'avui. Està bé el que proposen, sí, però la intencionalitat és el que compta. Jo insisteixo moltíssim en les intencionalitats. Per a què fem cada cosa? I les millors metodologies per fer cada cosa segurament són les mateixes, però jo puc tenir una intenció o una altra intenció. El que volia explicar, això és com aquí, nosaltres som com els àrbitres de futbol, tothom en sap de futbol, els entrenadors. Tothom en sap d'educació i som els docents els que tenim tots els dubtes del món sobre educació. D'acord? Tothom diu, el que s'ha de fer és... El que s'ha de fer no ho sé perquè jo porto molts anys i encara no ho sé. Tinc molts dubtes. O com amb la ciència. La gent no entén que estem en processos de canvi de recerca. Hem de fer recerca alhora. Provem coses i algunes van i algunes no van. I les que van hauríem de comunicar-les al resta de companys, amb això estic molt d'acord amb la Cris, no competir entre escoles, sinó comunicar el que funciona i el que no funciona per tot el sistema educatiu, i les que no ens han funcionat també hauríem de comunicar que no ens han funcionat. Però és que la nostra feina no és reproduir un llibre. La nostra feina és generar activitats d'aprenentatge, provar i fallar, i tornar a provar i encertar i fer evolucionar. Llavors, hi ha gent, això és molt... Ara veia un comentari de Sílvia Sorita per aquí. Això és molt incòmode, fa sortir moltíssim la gent de la zona de confort
Hi ha molt poc control i, evidentment, hi ha gent, tant professors com pares com alumnes, que no ho suporten. Escolta'm, deixa'm-ho fer com sempre, que em va bé. I ja, però és que no estàs aprenent el que has d'aprendre, és igual. Perquè, clar, el que fas canvis generes incertesa. I aquesta incertesa hi ha gent que no la porta gens bé. Jo tinc molts problemes amb nens, nenes, concretament, brillants de batxillerat, brillants de 10, perquè quan els fiques davant d'un sistema, d'un dilema moral, que a mi m'encanta fer-ne, com que no hi ha una solució correcta, ostres, no hi ha resposta correcta. Jo sempre he dit el que m'han dit que havia de dir i aquest profe m'està demanant que digui el que jo opino en una situació que no hi ha una cosa real. Això que a mi m'encanta fer-ho em genera conflictes amb alumnes de 10, perquè no saben que han de contestar, han estat sempre dient el correcte. Però això genera una societat molt obedient, que a mi no m'interessa. Llavors, jo sempre tinc batalles amb els excel·lents, en aquest sentit. Llavors, tot això, ens hem sortit de tema, però no, tot això fa que quan hem de canviar per força, doncs clar, tothom està fora de la zona de confort. Si no els hem educat en la incertesa, llavors tothom passa molts nervis a nivell social. Jo crec que hem d'educar en la incertesa. I s'ha de veure que els profes poden fallar i de vegades proven una cosa i la tal. I a més comunicar-ho amb ells. Escolta, nois, vaig a provar això. Ha anat bé? No. No. O ha anat bé? Sí, doncs ho continuaré fent l'any que ve. Una mica aquesta és la idea. Tenim molta por a la incertesa i la societat cada cop és més incerta. Jo crec que aquí és una de les raons per les quals hem d'estar en perpetu canvi l'educació. No hi ha una solució. I en perpetu debat, tant pares com alumnes, com famílies, comunitat educativa en general. Torn de paraules, no sé si hi ha alguna... Hi ha una pregunta aquí al xat, però crec que més o menys, no sé, la Solodopia que pregunta si l'ensenyament basat en llibres és coherent amb la realitat actual, crec que és més o menys el que ha contestat l'Uru ara, no? No sé si... És una cosa, jo faig servir llibres també de vegades. Vull dir, el tema aquest de la recerca va per aquí, o sigui, no tancar-se a res, tenim una sèrie d'instruments, una sèrie de metodologies i per cada cosa s'ha de veure. El que és molt fàcil de fer però no és adequat és únicament fer aquell model de fer servir un llibre, que el professor llegeixi el llibre, encara que sigui un PowerPoint fantàstic, un geniali, i reprodueixi el que diu el llibre davant dels alumnes, ells fan exercicis i llavors el profe els corregeix. Això jo crec que s'ha d'anar diversificant. Hi ha alumnat en secundària que li va molt bé aquest model, però només són alguns. Si només fas això ho pots fer, però no sempre, perquè hi ha nosaltres que t'estan caient. Llavors descobreixes, quan canvies de metodologia, constantment descobreixes capacitats. Llavors, però és evident que si la societat està canviant a la velocitat que està canviant, els llibres caduquen als 2 anys. Per tant, això ha d'anar diferent. Ara, com a font d'informació, poden anar bé. No sé què dius, Cris, tu d'això. No he acabat de... Rosona. Vale. Sí? No he acabat de... Ressono jo? Parla. Sí, Cris, ressones tu. Hauries de mirar de... Baixar un pèl el volum. Baixar un pèl el volum, Cris. No. A veure, xerra. Xerra, Cris. Cris, m'escolta? Ara millor? Ara millor. Millor, molt millor. És que la cobertura... Intento moure'm de lloc, si no, continueu. Ara anem bé. I el fons, insisteixo, el fons és collonut. Vale, doncs jo continuo. Vale, aquí. En relació als llibres, que he interpretat un tros de la pregunta perquè ja heu vist que no... Bueno, que he perdut la cobertura un moment. Quan jo he parlat de llibres, estava parlant d'escola de primària, no critico la secundària, sobretot penso que tenim molta pressa a nivell d'acompanyar els infants en els aprenentatges i a nosaltres ens ha passat, o a mi personalment, en conversa amb famílies, de fer portes obertes de l'escola i famílies comentar, no? Ens agrada molt l'escola, però, clar, em fa por que quan arribi a l'institut, com treballeu d'aquesta manera, sigui la que sigui... Sí, va. Cris. Sembla que hem marxat la veu. Aprofito
i faig un incís, als instituts es treballa de moltes maneres, que és un dels drames, perquè cada professor treballa de la seva. Llavors, moltes famílies diuen és que quan arribi a l'institut no tindrà el nivell, em sembla el que hauria de dir la Sílvia, per treballar d'aquesta manera. És que espera't un moment que segons quin professor t'enganxin quan arribi a l'institut no treballarà de la manera que la família s'imagina. I això va a més. Els instituts van més tard que a primària, tenim molt a aprendre, però s'està tendint a treballar d'una manera molt més competencial. No és tothom, hi ha molt debat dins els instituts i moltes maneres de fer, però hi ha molta gent que sí, especialment la gent que va entrant. Per tant, moltes famílies que creuran que no tindran el nivell fent coses com les que feu a Camins a l'institut, llavors descobriran que a l'institut hi ha molta gent que fa coses que s'assemblen. Molts instituts treballen per projectes ja. Hi ha molts instituts com a projecte de centre, però hi ha molts professors a instituts pretesament tradicionals que també treballen per projectes o que diversifiquen. Vull dir que, clar, les famílies a vegades creuen que reproduïm allò que ells van viure. Recorden els seus instituts i, ho deia algú pel xat, ni els infants d'ara són exactament igual que els anteriors, tot i que estic d'acord també amb la Sílvia, que tampoc són tan diferents, que passa que sí que tenen altres eines i altres inputs, però el que segur que no són els instituts, són com els instituts que recorden els pares. És que no. Estan canviant, a poc. El que deia que són processos de molt llarg abast. Si em permeteu i per anar avançant allò que dèiem que controlaríem el temps, no sé, Cris, si et tallo molt o no. Si em deixes afegir, que m'he caigut, m'he perdut just en el discurs i veig que l'Uru ha continuat, estic d'acord amb el que ell diu, però cap a on jo volia anar a vegades és que no respectem el temps dels infants. És a dir, l'etapa del 0 a 6 és una, vital i cognitiva, dels 7 als 12 és una altra i dels 12 en endavant fins als 18 i més són altres etapes cognitives. Ja depèn de quines teories d'aprenentatge ens fixem, però de desenvolupament del cervell i amb la neurociència ara que també ens ho confirmen. Aleshores, voler educar els infants de 6 anys com els educarem a l'institut, ok, sí, és cert que al final si tu vols anar a la universitat hauràs de passar una selectivitat i estudiar uns continguts que iguals una part estan relacionats i són significatius i altres, doncs no, depèn de quina branca vulguis estudiar. Però voler començar tan aviat no té sentit. Aleshores, hem de respectar també aquests ritmes dels infants. I jo sé que volia dir això per algun motiu que venia relacionat, però ja m'he perdut amb el discurs de l'Uru, per tant, no sé si venia en relació a això dels infants i de que són diferents, que tampoc estic d'acord. Jo penso que els infants són infants, sigui de l'època que siguin, però la societat s'hi està canviant molt. Aleshores, doncs, són infants dins d'una societat i dins d'una cultura, i això ho hem de tenir en compte. I, evidentment, ara mateix, en aquest moment històric, els infants del Japó no són igual que els catalans i els del Perú tampoc, però són nens i segurament si els poséssim junts tindria moltes més coses en comú de les que ens pensem i sobretot a nivell de desenvolupament cognitiu i social. I no sé si amb això he contestat alguna part del discurs que estàvem portant. Bé, el que dèiem, per anar seguint, perquè segur que ens hem deixat moltes coses, segur que hi ha moltes coses a comentar, però hi havia la següent qüestió que era el paper social que ha de tenir l'escola, no? I com conciliem amb les famílies, com conciliem en el món actual que vivim, econòmic i social. Vinga. Ara tocarem l'os. Clar, és que les funcions de l'escola són moltes i són interpretables. Una, que per mi és una part que ha de ser molt petita, però que també existeix, és que les escoles ajuden a conciliar la vida laboral als pares i mares. Les escoles, entre cometes, sent una mica bèstia, guarden els nens mentre els pares treballen. Això no és en absolut el que està dins de l'imaginari del professorat. Però és veritat que hi ha gent que li ve d'aquí. I també, com que estan amb nosaltres durant unes hores, això els és còmode. Hi ha gent que li ve d'aquí, hi ha gent que pot perdre la feina si ha de cuidar els nens, etc. És un problema social de conciliació i d'horaris que no hauria de ser un debat pedagògic.
No és un debat pedagògic, però existeix. Llavors, clar, amb el tema aquest d'obrir o no obrir les escoles, aquest tema s'hi barreja. Nosaltres, els professors, estem pensant que si en les condicions que ens fan obrir, nosaltres volíem, jo he volgut sempre obrir, però amb aquestes condicions no es pot fer la feina que nosaltres volem fer. Ara bé, clar, s'ha d'entendre que hi ha famílies que els hi va el sou, si no els fan fora, i és monoparental, treballa el pare, té molts pocs recursos, el que sigui, situacions molt diverses on algú hauria de cuidar els nens i el pot portar a l'escola. I això podem acompanyar. Però, esclar, el que passa és que les administracions, com tots, estan fent tirites. I ens estan demanant que vinguin els nens a l'escola, que els acompanyem, però que no fem continguts o que no fem classe. Qui concep els continguts o les classes com una cosa molt més integral que el de passar la lliçó, ja no s'entén bé què és exactament el que m'estan demanant. Llavors, que és voluntari, en el moment que l'escolaritat és voluntària, el que està passant és que els nens no estan venint. I llavors, a més, que s'ha de fer d'una manera que dificulta molt moltes dinàmiques. O sigui, si tu vols fer un treball en grup, a 2 metres cadascú, suposo que ho acabarem fent, però és molt difícil, perquè a l'imaginari del gestor està aquella escola amb pupitre individual mirant un professor passant la lliçó. Que això sí que es pot arribar a fer, però per fer això fem una videoconferència, que no és tan diferent. Per fer altres coses no. Llavors, grinyola això, aquest és el primer. L'altra funció social de l'escola, que aquesta sí que és potent, és la de, ho he comentat abans, és la d'igualar oportunitats. Perquè a l'escola intentem fer-la igual i amb les mateixes condicions per a tothom, almenys durant aquelles hores. Quan posem deures ja estem desigualant. S'han de posar deures segurament, o no, hi ha un debat, però en el moment que els nanos han d'estar a casa, estic parlant de secundària, i no hem aconseguit que siguin autònoms, aquells que tinguin més recursos a casa ho faran millor. Però a l'escola, almenys, totes aquelles hores, tots són iguals. Tots són iguals. Nosaltres tractem tots per igual i tots són iguals. Aquesta funció és la que pot fer que després, i en l'educació pública hi tenim molts exemples, alguns dels quals igual podem ser a vegades nosaltres mateixos, on gent que no hagués arribat a tenir certes feines o certs estudis hi arriba. Per condicions socials. Això es veu cada dia. Especialment a l'Institut on treballo jo es veu moltíssim. Vull dir, hi ha nois que els veus que no haguessin arribat on arribaran. Hi ha metges que fa unes dècades seria inimaginable, seran metges, estic segur, i seria inimaginable que fossin metges. Aquesta sí que és la funció social de l'escola i això és molt difícil de fer amb les condicions que se'ns imposen, perquè aquella desigualtat al treballar a distància té molta més avantatge qui té més recursos. Llavors, això és una cosa. Per altra banda, no sé si m'han vist, però estem aprenent molt. Vull dir, jo aquests dies he après a fer moltes coses. Jo no crec que... Jo suposo que quan acabi el coronavirus alguna videoconferència faré, per exemple. O alguna història d'aquest estil, perquè en secundària xuta això. O sigui, un cop tenen tots els recursos, això va. Però diguem-ne que la funció social de l'escola és aquesta. La principal per mi és igualar oportunitats. I l'altra és ensenyar als nois a viure en el món que s'han de trobar. Que si vau estar a la xerrada anterior jo me l'imagino molt diferent que el que se li imagina la gent. Per tant, educar-los en la incertesa també. Llavors, tot aquest debat, tot això, és el que hem d'estar intentant portar a l'escola. Va, que me'n vaig per les branques. Ajuda'm, Cris. Ja he tancat el micro, vale. Jo aquesta proposta, aquest punt, que ara comencem, potser me l'havia preparat una diferent al de l'Uru, també li havia comentat a l'Anna, que se'ns barregen conceptes, es barreja vocabulari. Igual que al principi començàvem entre què és l'educació, què és l'ensenyament i quins són l'educació formal o l'ensenyament reglat, aquí paper social, tasca social i tota una barreja de coses que s'han anat dient aquests dies, doncs a mi em sembla que es barreja. Evidentment, la funció social de l'escola com a conjunt, l'espai on es troben els infants i es desenvolupen dinàmiques socials, d'educació en valors, de posar en pràctica valors democràtics, esperit crític, això és l'escola, forma part de l'escola, no només per voluntat dels mestres, sinó per contingut propi del currículum, vull dir que són coses que hem de fer.
però penso que aquests dies la paraula de tasca social dels mestres no es referia tant a aquest acompanyament o a aquest tipus d'activitat, sinó que teníem l'obligatorietat o el compromís amb la societat d'obrir les escoles per atendre i no em sortirà, poder conciliar la vida familiar, no, mentida, la vida professional amb les famílies. Aleshores, en aquest punt soc molt crítica. Soc molt crítica perquè penso que ha sigut com la proposta ràpida, la cortina de fum. Jo tinc la impressió, i ho havia comentat amb més d'un company i companya aquests dies, que penso que durant tot el confinament el tema de l'educació ha anat servint per fer cortines de fum d'altres temes de canvi social més profund. I jo, parlo com a Cristina, però és cert que formo part d'un claustre en una escola en què vam dir que no volíem obrir, i no volíem obrir així. Però no volíem obrir així perquè jo em nego, per tasca social, per dir que l'escola es posa a favor del capital. És a dir, hem d'obrir perquè hi hagi treballadors a les fàbriques o a les empreses. I hem d'obrir no pels que més ho necessiten, sinó per a aquells que no tenen més remei. Per tant, estem obrint les escoles no per afavorir igualtat o igualtat d'oportunitat, perquè mai voldria que l'escola fos un sistema per igualar, sinó per donar les mateixes oportunitats a tots i compensar desigualtats. Doncs obrim justament per perpetuar això i a part per afavorir uns empresaris o unes indústries o un conjunt sense que s'hagin buscat altres propostes socials o altres maneres de poder-ho triangular tot. Obrir les escoles no soluciona el problema i obrir-lo de la manera, que és el punt 3, diguem, i obrir-lo de la manera que es proposava, en canvi, per mi, em suposava un dilema ètic. Aleshores, què podíem haver fet? Aquesta tasca social que diuen dels mestres. És que en educació no només hi ha mestres, en educació hi ha mestres, professors, educadors socials, treballadors socials, un teixit que hauria de treballar conjuntament, que es podria triangular i donar resposta a aquestes necessitats. Monitors, vull dir, després venia el tema, el gran conflicte, ara les escoles no s'obren, però sí s'obriran els casals. Però aleshores què? Doncs aleshores els mestres no som solidaris perquè sí que volem que els monitors treballin, però nosaltres no. Això és un altre gran debat. No anava per aquí. Igual que podem reivindicar que les escoles així no, els casals així no, o de la mateixa manera que podríem parlar de quina és la manera adequada i de com ho fem i a què donem resposta. Estem donant resposta a necessitats de les famílies o estem donant respostes a necessitats del sistema capitalista? Perquè la meva tasca social no és donar respostes al sistema capitalista. La meva tasca social és reivindicar que l'educació té uns altres valors, que jo reivindico un esperit crític i que socialment ens estan venent que l'escola havia de fer unes coses per, no sé amb quins interessos, no generar uns altres debats i donar resposta a les necessitats que hi ha. No sé, és que aquest tema podria allargar moltíssim, però diu, l'article que ha compartit avui el Xavi, que hi havia 7 punts d'obertura d'escoles, una de les coses que diu és que el no obrir l'escola i mantenir l'ensenyament a distància són efectes amplificadors de la desigualtat. I en això podríem estar d'acord. Però és que socialment, és només a l'escola que passa això, l'amplificació de les desigualtats? O és en general socialment el que està passant? Vull dir, la mirada l'hem de posar només en això? O hem de començar a mirar-ho d'una manera més oberta? Què s'està fent des de totes les entitats, des dels municipis, des de més edat, què s'està generant? No estem donant respostes reals. Per tant, penso que sí que tenim un paper socialitzant, que el tenim. La socialització dins de l'escola és fonamental, però que ara s'ha utilitzat d'una manera perversa, per mi, en certa manera. Voler dir que l'escola és un edifici, al final l'ordre d'obertura ve a dir que l'escola és un edifici, és cert que és un edifici municipal, i que els mestres són funcionaris que hem d'acatar la norma i obrir l'escola per atendre determinades característiques que, si voleu, després entrem. Per tant, jo en aquesta pregunta diria sí, tenim una tasca social, sempre l'hem tingut, però ara mateix l'escola no és qui ha de conciliar la vida familiar i laboral.
si volem que l'educació funcioni, si volem futures generacions amb esperit crític i amb valors potents, no hem de posar l'escola a favor d'això, sinó que hauria de ser les famílies i el món laboral el que comença a compatibilitzar-se amb les escoles, no al revés, perquè si no acabarem tenint infants, que ja els tenim, fent jornades de 12 hores entre permanències, menjadors, extraescolars i estudiem més hores que les hores que les famílies treballen. Això també s'ha de valorar. El Ferran volia parlar? Bones. Cris, acabes d'obrir un meló i faré d'advocat del diable, Tu dius que no hem de... que l'escola no ha de servir de pàrquing. Però què? Perquè no és la tasca social que té l'escola. Estic d'acord. Però què fem amb la gent que ha d'anar a treballar per sí o sí o sí? Aquest discurs em sembla lògic, em sembla correcte, però clar, la gent que ha de treballar perquè si no no arriba a fi de mes, perquè si no no menja, o li dones una sortida on pot deixar la criatura, que a més té la gran sort que en aquesta societat aprèn, és educat en el cas de la primària i a més aprèn unes nocions bàsiques de cultura i d'altres temes, o no pot anar a currar. Perquè això tinc coses directament properes de gent que ha d'anar a treballar i no pot anar a treballar perquè no té on deixar els nens. Clar, jo entenc el debat moral vostre, però també, per desgràcia, estem en una societat, sigui capitalista o no, però has de tenir la capacitat de poder anar a la feina i poder deixar els nens on d'allò. L'altre és no tenir nens, però és un concepte que queda fora en aquest moment. La Imma volia dir alguna cosa, potser també? Bon dia, em sentiu? No, és que m'ha fet gràcia. M'apunto al meló del Ferran. Anem a veure. Per crear debat, per crear debat. Sí que és veritat, Cristina, això que has dit, sí que és cert, però jo et faria la pregunta d'una altra manera. Quan ens vam posar tot aquest cambalatge de la Covid, ningú ha preguntat i ningú va tenir cura de tots els nanos en l'etapa que estiguessin, infantil, primària o secundària, ningú va tenir cura dels nanos de tot aquell personal sanitari, que són molts, I cap d'aquest col·lectiu, o ningú d'aquest col·lectiu, va passar per davant, almenys en el major dels casos, el nen respecte a l'activitat social que feia, que era de deixar-ho tot en unes condicions pèssimes i estar per la Covid. Ara jo trobo, una mica així, que vist de la manera que ho expliques, segons com podem interpretar, ho dic una mica a lo bèstia per dir-ho això del meló, podem interpretar quan ara estem en una desescalada, o sigui, tornem, diríem, a reprendre les coses, que ara ens trobem un sector de professionals, que poden ser els mestres, que diuen home, no podem garantir al 100%, l'escola no serveix per això i tal. Home, jo diria, ja, però fem una mica un cop de mà i obrim i mirem què passa amb tot aquest col·lectiu de nanos, però ja no dic quin, i que puguin tornar una mica en el seu espai, que sí que pot ser un aparcament, si ho voleu veure així, però és el seu espai natural, perquè del 0 fins al 18 van a l'escola i llavors mentre vas a l'escola, doncs és el tema aquest, coincideix amb la vida laboral dels pares, sí, esclar, perquè tots ens adaptem, conciliem tal. I segons com pot semblar que ara l'educació o els mestres són molt primmirats a veure quines competències quan amb els altres col·lectius no han sigut. Per tant, això de no obrim l'escola ja no ho farem amb les mateixes condicions, segur, però segur que els professors tenen l'imaginativa com per dir, malgrat lo malament que estem, fem coses que es puguin fer i donem un altre plus als nanos, perquè igual al setembre estem igual. Llavors, què direm? Ja està. Espera, si em deixes, abans que la Cris es defensi, no ha ajudat, tornem-hi, ho dic per posar tot el dibuix de la situació que em sembla que falta.
Jo estic bastant d'acord amb la Cris. Tinc dubtes si jo aniria al pàrquing de nens. Segurament hi hagués anat, o hi anirem. Però el tema és que, tornem a insistir que la funció no és aquesta, ni la funció és donar suport. Per tant, que el debat hauria de ser com és que els pares no poden conciliar vida laboral i familiar, com és que no poden tenir permisos. I per tots aquells que ja són serveis essencials, doncs ja seria molt poca gent i per tant es podria acoplar. Però aquí el que realment ha fallat, i jo crec que ens equivoquem a l'apuntar, és com s'ha gestionat per part de les nostres autoritats. I ja no només educatives, autoritats en general. És molt erràtic. Hi ha un amic que diu que som una societat caninocèntrica. Han tingut més drets, molt més drets els gossos que els nens. Molts més drets. Han pogut sortir abans, etc. No té sentit. Clar, és un dilema moral. Hi ha un tema de que, primer, que científicament no està comprovat o hi ha molt debat sobre si els nens o no transmeten o no la malaltia. Cada dia hi ha una notícia nova i jo no puc... No ho sé. No ho sé, i la ciència tampoc ho sap, per allò que dèiem de l'incertesa. Però fixeu-vos que el que primer van fer és tancar els parcs, el que primer va fer tancar els nens a casa, els adolescents, a més, es van tancar molt més temps a casa, ben tancadets, només poden sortir una hora, i en canvi anar a treballar sí, anar a treballar es podia fer perquè s'ha de pujar l'economia, etc. El dubte que tinc jo és si podem anar a les terrasses dels bars com estem anant, i amb les quantitats que estem anant, per què han d'estar? Per què aquesta mesura possible no es pot fer a les escoles i tenir uns grups una mica més grans que a nosaltres possibilitaria començar a treballar? Com és que l'escolarització passa a ser voluntària en aquestes situacions quan anar a treballar no ha estat plantejat com a voluntari en cap moment? Ningú ha plantejat permisos laborals. Escolta, m'agafo un permís perquè jo no em vull arriscar a agafar la Covid. Això no s'ha plantejat. Hi ha tota una sèrie de coses molt erràtiques, una sèrie de mesures molt erràtiques que han vingut a l'administració, que llavors nosaltres se'ns carrega sobre professionals de l'educació unes responsabilitats que no són nostres. Nosaltres hem firmat un paper, les direccions han firmat un paper que diu que es garantiran les mesures de salut necessàries quan no tenen els recursos per fer-ho, però s'han compromès. Firmar el paper vol dir que si hi ha algun problema que haurà responsabilitat. I els professors en amunt han firmat un paper que diu que jo no he tingut aquesta malaltia. I jo no ho sé, perquè a mi ningú m'ha fet una anàlisi PCR, per exemple. No se'ns haurien de fer ara anàlisis a tots els professors per veure qui podem anar a treballar i no? Tranquils. No pateixo per contagiar-me jo, pateixo per contagiar els nanos. D'acord? Tot això que ha estat tan erràtic acaba fent que s'ha ficat, el conseller Bargalló va dir obrirem al juny i els seus d'allò quadrats ha obert al juny. Però crec que és ben bé perquè ho va prometre. Però amb la ciència a la mà i amb les incerteses que hi ha, no ho sé si això generarà un contagi o no massiu. Perquè si no el generarà, entrem tots. Som-hi. M'explico. Llavors, això que ha estat tan erràtic, llavors es carrega la responsabilitat sobre nosaltres que jo no tinc gens clara. Jo no tinc zero clar si jo no contagiaria nens. No ho sé. I no puc saber, i no s'han posat els mitjans perquè això no passi. I jo, tots, heu anat pels camins de les franqueses, heu vist els adolescents de 15 en 15 ben juntets, no, aquests dies? Demanar-los ara que entrin a classe i se separin 2 metres i que no es toquin. Però si s'estan tocant fa un mes. M'explico, és molt erràtic perquè les mesures són molt erràtiques. Llavors, això per afegir el problema. Llavors, el debat de la nostra funció social la tinc claríssima, és com la Cris. El que no tinc clar és si jo no hagués obert per fer aquesta funció, que no és la nostra, que és una funció de monitoratge, però bueno, si l'hem de fer, jo hagués estat disposat a fer-la. No tinc responsabilitats en el tema de les obertures. De fet, estic disposat a fer-la. Si hem d'estar allà, estem allà i ja està. Però que tothom tingui clar que això és anar a fer de monitor. No, és que de monitor tampoc, perquè és que els monitors fan molta més cosa, també són educadors. És per fer, no sé, per guardar els nens. Tampoc vull dir d'escola bressol, perquè les escoles bressol fan coses molt més endavant que això. No ho sé, és una funció molt petita de totes les que tenim. Això, jo no tinc clar, tinc moltes incerteses sobre si s'hauria de fer o no per allò de conciliació, el que hi ha en Ferran i la Imma i tal. Doncs sí, però tingueu clar que això no és en absolut educar. Això no ho és. I tinguem-ho clar. Llavors, no tinc cap problema en quedar-me amb uns quants nanos. Jo personalment. Però fixeu-vos en la responsabilitat que s'explica a sobre. O sigui, no se'ns haurien de fer anàlisis, per exemple. I anant al detall petit.
Vinga. Ho deixo aquí. Sí, perdó per lo dels monitors. Ara en Jordi. No, i la Sílvia, i mare de Déu. Llarga vida als monitors, El Ferran volia parlar, però el que comentava el Xavi ja fa una estona per aquí, que si obrir abans l'escola per aportar presencialment a totes aquestes famílies que segurament els costa més, que tenen menys recursos, afegiríem potser també el que comentava l'Imma, la gent que treballa al sector sanitari i no podia estar a casa amb els nens. Hauria estat possible intentar detectar aquests casos més necessaris i obrir abans per a aquests casos necessaris, però entenc que això suposaria un desdoblament de la feina que potser requeriria més personal. I després li passo la paraula al Ferran també, que el Ferran volia dir alguna cosa. Bàsicament, per respondre a l'Uru, jo ja ho sé que serà un pàrquing, però és que insisteixo en fer advocat del diable, no és que defensi això. Però és que hi ha companys que estan patint això, que necessiten deixar els nens en algun lloc per poder anar a treballar, que han estat 2 mesos sense cobrar, que l'ERTE encara no els ha arribat als calés, els que han tingut sort de l'ERTE, i els que no, per desgràcia, hi ha molta economia submergida, o gent que treballa a hores sueltes d'allò. Llavors, aquest meló, jo quasi us diria que us ho heu de prendre com a una tasca social més del que us tocaria fer en època de Covid-19. Intento donar resposta, perquè són molts temes i moltes coses. Aleshores, diguem que... Espera, que no sé com ordenar-ho. Igual començo per l'últim que ha dit el Ferran, que la nostra, tornem al tema de la tasca social en aquesta situació, per donar resposta a aquestes necessitats. Acceptar-ho vol dir que no tenim dret a reivindicar el que vol dir l'educació. Sí, vol dir això. Vull dir, en el moment en què posem per davant que s'estan fent les coses malament, no s'estan fent ordres adequadament, no s'estan detectant les necessitats, com deia el company que deia, clar, seria molta feina buscar les necessitats, no? Les necessitats es poden detectar, és que s'han de detectar per poder-li donar resposta. Aleshores, diguem que el que se'ns està demanant als mestres és, sabem que tot s'està fent malament, precipitadament, no a tots els països s'ha viscut el Covid de la mateixa manera, estem vivint en un país on s'està fent nefastament i ho estem acceptant, on s'estan parlant cada dia, bueno, ara ja no ho sé, però cada dia els militars estan parlant sobre la situació i ho estem acceptant, on no és una cosa darrere l'altra i arriba un moment en què ens diuen no, obriu les escoles per fer una tasca social. A qui voleu enganyar? Vull dir, almenys a mi com a mestra no. Tu digue'm, obriu els edificis. Mestres, necessitem que feu aquesta tasca, acompanyeu-vos a monitoratge, busquem solucions d'aquest tipus, detectem necessitats i fem una tasca conjunta. Algú ha dit això? No se'ns ha demanat. Hem rebut. Vull dir, i això és el que s'hauria de fer. Vull dir, per mi, al setembre o quan sigui, com si em dieu a l'agost. És que no, aquí hi ha molta informació creuada, com dient, som els mestres els que diem que no. No, els que diem és que així no, que anem a fer les coses bé. L'educació és un dret per tothom, per tots i totes. I no estem garantint ara mateix. No estem garantint els que no arribem telemàticament, però obrir les escoles tampoc s'estava garantint, perquè no és el que se'ns estava demanant. I això és el que estem reivindicant. De dir, l'educació és un dret per tothom. Anem a buscar els mitjans perquè arribem a educar tots i totes. Hi ha una necessitat social, cert. Podeu posar la culpa als mestres que diem que així no obrim les escoles, que som els culpables que la gent no pugui tornar a treballar, o anem a veure perquè la gent no cobra ERTOs, perquè hi ha empreses amb moltíssims beneficis que han demanat ERTOs i que se'ls ha acceptat, o anem a buscar per què no arriben les accions socials o què fan els municipis per atendre les famílies que tenen necessitats des dels ajuntaments, que potser és la forma natural i local de fer-ho. Per tant, volem culpabilitzar algú? Culpeu els mestres. Però els mestres estem anant més enllà. Vull dir, estem dient, així no es pot fer, perquè no és per tothom. No sé quants sou coneixedors de què diu el decret. Desconec el de secundària, tot i que em sembla que és el mateix. Però
el que es diu d'obrir les... O sigui, el que hem rebut les escoles i estem dient que així, no? Si voleu, intento fer un resum molt ràpid, es pot explicar millor, però intento reduir-ho. Qui pot anar a l'escola? No pot anar tothom. Això per començar, no estem obrint les escoles per tothom. Qui pot anar hi va de manera voluntària, per tant no hi ha obligatorietat, però no és voluntària per tothom. Aquí es dona accés a infants de 3 a 6 anys, en el cas d'infantil, que els dos pares, o si és família monoparental, la persona responsable, el tutor legal, treballi i l'empresa li faci un document. Per tant, ja estem en situació en què moltes famílies en situació social desafavorida no estan en aquestes condicions. Això una. Per tant, tenim un pare, una mare que treballen, tots dos, que els hi fan un document a l'empresa que ho justifica i que aniran a l'escola de 9 a 1. Màxim, no hi ha menjadors, no hi ha permanències, no hi ha altres serveis, perquè això no ho gestiona l'escola només, perquè el departament diu que no i perquè no hi ha una altra opció municipal. Per tant, aquestes persones que han d'anar a treballar han de tenir un horari que no arriba perquè les entrades als centres són cada 20 minuts. Per tant, si un nen entra a les 9, marxarà a les 12 per garantir que els que han entrat a les 10 puguin marxar a la 1. Per tant, estem parlant d'un horari de 3 hores. Això a qui li ajuda? Ja no entro en què era només per 10 dies, perquè podíem haver allargat, es podien haver buscat opcions, però no s'han buscat. Per tant, tenim, imagineu-vos a les Franqueses del Vallès, 5 escoles, quantes famílies compleixen aquestes condicions. Realment estem atenent a qui ho necessita? No, no estem atenent a qui ho necessita. Estem atenent a alguns que poden tenir només remei. Només remei perquè no estem cercant altres xarxes socials d'ajuda, que això també és molt important. Hem perdut l'ajuda de veïnatge, hem perdut l'ajuda entre companys, hem perdut... Això, no ho sé, quan jo era petita no passava. Per tant, també analitzem socialment què està passant. Analitzo i ho ajunto això amb el que la Imma que no s'han atès els fills dels sanitaris. És que l'atenció dels fills dels sanitaris a nivell, diguem, d'acompanyament o de cures, potser no repercutia en els mestres. En podríem fer una altra tasca, però s'hauria de fer a nivell social. Vull dir, si fem les coses, fem-les bé. Bé, total, que m'he quedat amb infantil. De primer a 5è de primària només es podria atendre a nens que tinguin una necessitat determinada. Aquí centrem potser en necessitats educatives especials o en situacions socials desafavorides. Aquest infant, doncs imagineu que jo tinc un alumne que sé que viu una situació social desafavorida, que ara mateix està molt feliç a casa seva, no està fent la tasca potser acadèmica, però està fent uns altres i en tinc contacte, i el cridaré un dia per venir a una escola totalment buida, sense cap company, a venir a parlar amb mi una hora. I això se suposa que serà una tasca positiva d'acompanyament. En lloc de dir-li, no, mira, jo sé que tu ets de situació social desafavorida i t'ho posaré encara més clar, perquè et portaré aquí a l'escola. I això l'he d'interpretar com una ajuda i no com un càstig. No hi ha una altra manera d'acompanyar aquests infants, de veritat? Vull dir, utilitzem l'educació i el nom de l'acompanyament emocional d'una manera molt rocambolesca. I finalment hi ha el gran tema, que és un gran debat, de l'acomiadament o de l'acompanyament dels infants que canvien d'etapa, que això és 6è de primària i en el cas de secundària, doncs el quart d'ESO i els batxillerats, no? Que ja amb edats més altes, vull dir, a l'institut, ja no m'hi fico tant perquè realment són, com he parlat, és un altre tipus d'etapa i un altre tipus d'acompanyament. Doncs hi ha l'acompanyament dels infants de 6è, que a veure, l'acompanyament el podem enfocar de dues maneres, l'emocional o el d'aprenentatges. El d'aprenentatges, pel temps que ens estan donant, telemàticament està funcionant. L'emocional no pots convocar 25 alumnes, per tant has de fer petits grups i no sabem si els beneficis seran majors que el que aporti en contra. Conclusió. No és que els mestres haguem dit no volem obrir les escoles, i no us estic parlant ni de motius sanitaris, us estic parlant de que realment això per què s'està fent, amb quina finalitat i a qui realment rep aquestes ajudes. Si necessitem obrir i detectem necessitats socials, que segur que sí, que les tenim i ho tenim, perquè nosaltres sabem quins alumnes són de necessitats educatives, es poden fer de moltíssimes altres maneres. Només dient, vull dir, s'ha utilitzat políticament, és que està claríssim, i s'ha utilitzat políticament i econòmicament.
un dels motius perquè es considera que s'han d'obrir les escoles és perquè les concertades puguin cobrar les quotes que no estan cobrant, per exemple. Aleshores, obrim 10 dies, diem això, i aquí, vull dir, al darrere hi ha moltíssima cosa, perquè realment, i s'està veient, quants infants a les franqueses poden fer ús d'aquesta obertura? Doncs algunes 5 infants, altres 10, altres de 6 potser una miqueta més, però d'infantil 3 o 4. Vull dir, imagineu tota la polèmica que estem generant perquè al final només 20 infants de totes les franqueses puguin fer ús d'aquesta escola. Doncs potser és que el debat és molt més gran. I amb això volia dir una altra cosa, que és que a vegades no obrim prou les mirades. Resulta que moltíssimes coses, ja abans he parlat dels militars, i a nivell nacional, estatal, espanyol. Diguem que les concessions en educació en aquesta fase ja són de Catalunya. Per tant, aquesta obertura de centres no ens arriba de Madrid, ens arriba del nostre conseller d'Educació. València, dic, ja no per comparar amb Galícia o Andalusia, que són altres sistemes laborals o potser unes altres realitats. València o País Basc, per comparar-nos. No s'han plantejat obrir les escoles. M'imagino, vull dir, és que s'obren a secundària, primària, infantil, no s'obre, només a Catalunya. Realment els treballadors valencians tenen menys necessitats o han viscut menys crisi sanitària o tenen menys ERTOs que no cobren que nosaltres i al País Basc igual? Vull dir, és que ho hem d'obrir mires, jo ho entenc, el discurs, però si ens quedem només amb a les escoles hem de fer això, anem a mirar què està passant. Això de per què no obren o per què no obrim així, si obrim un debat de com haurien d'obrir les escoles o com l'hem d'encarar al setembre, o si no haurien d'haver tancat. Taiwan no va tancar. Sí, però tenien una manera de fer-ho i si és cert, cada nen està a la seva taula amb un cartronet que el separa, com quan nosaltres ens amagàvem perquè no ens copiéssim. No sé si jo hagués decidit no confinar els infants durant 3 mesos i poder fer classe així. Tampoc m'ho han preguntat. Soc defensora de l'escola viva i centrada en l'infant, però igual millor que haguessin estat tancats i confinats durant aquests mesos, hagués optat per això, però tampoc se'ns ha donat l'opció. Amb tots els ordres i tot el que s'està gestionant des del Departament d'Educació, no s'està preguntant als mestres, no s'està consultant als sindicats, que no és que sigui fan, però tenen la seva tasca com a representants, ni s'està parlant amb direccions en molts casos. Direccions només estan rebent les ordres. No sé, que m'enrotllo moltíssim i que em pregunteu coses més concretes, però penso que hi ha, que el que s'està imposant com heu d'obrir les escoles per aquests motius no és cert i està manipulat. I em sap greu, però és així. Si em disculpeu un moment, heu introduït ja el tema, però havíem parlat que eren com 3 temes, però ja l'heu introduït, perquè era obrim, quan, però jo crec que és interessant el com, no? Com obrim de nou les escoles? No sé si... Perquè ara podem passar a l'estiu, però al setembre, llavors, ja ho estàveu parlant, però més que res perquè pel tema dels tempos, Pel tempo, sí. El Xavi havia preguntat també quines idees teníeu per obrir i tot. No sé si més o menys Xavi t'ha anat contestant i amb el que ha anat dient o vols afegir alguna cosa. Xavi... Jo aprofito mentre no connecta el Xavi. Hauríem d'anar reduint ja perquè són gairebé 1:20. A 2:15 hauríem de començar tertúlia. Xavi està fent el dinar, tu. Però la tertúlia ja l'estem fent, Sí, home, sí, ja et podem anar tirant. Però sí que toquem el tema potser de com, no? Sí, és que heus aquí el drama, O sigui, el tema és que aquí està la clau de volta. Com que, a més, a Cris us ho ha explicat molt bé. Com que tot és tan erràtic, ara mateix el que hauríem d'estar fent és pensar com obrim al setembre. Però és que no sabem en quines condicions se'ns obligarà a obrir al setembre. Vull dir, jo tinc l'esperança, des de la part científica, és una esperança, està fonamentada en coses però no és una certesa, que segurament a l'estiu això serà gairebé inexistent. D'acord? I arribarem al setembre, és que com la polèmica, i haurem passat igual un agost pràcticament sense casos. Veieu-vos com estarà la societat i la pressió. De veritat, que entrarem de 15 en 15 a les aules? Jo tinc molts dubtes. Llavors,
Explica-m'ho bé, això. Tant de bo tinguéssim ràtios de 15 sempre. D'acord? Però, un moment, o sigui, ja veieu que d'un dia a l'altre canvien les mesures. Doncs en aquestes condicions, com volem, el gran debat que hauríem d'estar tenint tots els centres educatius ara és exactament com ho fem per generar una cosa més o menys decent que pogués complir els objectius de l'educació al setembre. Però és que no en tenim ni idea ni cap input d'exactament quines mesures ens faran complir. Segures, ara n'hi ha unes escrites, pot ser. Ni en quina fase estarem cadascú i tal. És molt complicat. És molt complicat. Diuen que serà semipresencial, que continuarem mig i mig com ara, però tampoc està clar del tot, etc. Una cosa us havia de dir abans també. Aquesta detecció de necessitats s'ha fet, i força. Em consta, i les franqueses, menys en secundària, també aquí no vol sortir, però tinc la Marta al costat. La funció de la necessitat social, ho dic perquè porta nens amb necessitats educatives especials. La gent està força atesa per un treball gairebé voluntari del professorat i de les escoles. O sigui, s'hem perseguit a tots, s'ha contactat amb tothom, més o menys, vull dir, sabem les situacions. Ben atesos no, però dins del que s'ha pogut fer no s'ha passat de tot. Això va també per serveis socials, etc. O sigui, aquesta idea que la gent de base no ha treballat per saber on està cada un dels nens i en quina situació, aquesta idea és falsa, s'ha fet. I si se'ns ha escapat algú, doncs s'ha escapat, però no en tinc notícia. Jo, de tots els alumnes que jo conec, sé en quina situació estan tots. Ho sabem, aquesta feina s'ha fet. Vull dir perquè de vegades l'altre tema del com obrir el setembre és superdifícil de pensar perquè no sabem si estarem com ara, si estarem una cosa mixta com la que comencem ara, etc. Fixeu-vos una dada només i per acabar. Nosaltres parlem amb els alumnes, els que tinc jo són de quart i batxillerat i són ja grandets. Cada cop que els hem preguntat, que a més a més ens diuen que ja no els hi preguntem més, perquè clar, com que hem d'acompanyar emocionalment, a cada profe que en tenen com 8 o 9, només començar els primers dies dèiem com estàs? Al final ens van dir, mira, deixa'm de preguntar-me com estic perquè ho he contestat 3 cops seguits. Saps què vull dir? Fem coses. Però vull dir que els hem d'acompanyar massa segons ells. Cada dia, pensa que cada dia, en el meu cas, jo també porto nanos amb discapacitat i autisme, doncs diari, constant. Vale. Però el tema és, es morien de ganes de tornar. Això deien. Amb les condicions que es fan tornar, gairebé cap tornarà. Ells volien tornar i quan ells han sabut les condicions, no tornaran. Perquè les condicions no són per la gran majoria que tenim, com s'ha explicat la Cris, és que ni les compleixen ni per veure's 3. Ells volien tornar per veure's tots. Si això no és possible és quan perd sentit tota la resta de coses. I està molt oblidada la veu dels nois i noies, també, pregunteu-los. Si voleu tornar ja, contínuament així, o sigui, tal. I ara han tornat a trobar-se, doncs, allà a Milpins, etc. S'estan trobant que és el que ells volien fer. Una mica... m'he anat per la franca. Més coses. Diu coses, ara. Ara ja és obert, no, això? Estic bastant d'acord amb el que deies tu, Uru, de que al setembre segurament estarem en una situació ja molt normalitzada, tenint en compte que ara està baixant molt els casos, segurament a l'estiu en temperatures altes, i que el problema arribarà segurament quan arribi octubre-novembre, que tornarà a pujar la corba i a veure com... S'ha d'estar preparat per un cas que és molt probable que passi i que no tornem a estar que d'un dia per l'altre es vagin prenent mesures molt improvisades. Però és que ningú s'ha centrat per exemple, en definir bé quines coses podem fer a cada fase. Se'ls ha llançat els lleons als centres, diu, sou molt capaços, ho fareu molt bé. Heu de complir tot això, però no han sentit com. Llavors, doncs no ho sé, no hi ha direcció des de serveis territorials, per exemple, o des del Departament d'Educació, no hi ha directrius. Ja diu el que hem de fer, perquè segurament del que va és de tot això que us explicava la Cris. Del que va és de les quotes de la concertada, del que va és de políticament quedar bé, perquè hi ha molt contentar la població, però a l'hora de la veritat, quants de vosaltres podreu portar els nens a les escoles, els que teniu fills? Amb les condicions actuals, la setmana que ve. No ho sé.
Imma? Em toca ja? Vale. Jo volia preguntar, per anar al setembre, podeu fer les escoles a la inversa, de dir, escolteu, com que les directrius que rebem per part vostra són erràtiques, no s'ajusten a la realitat a la dalt, podeu les escoles fer, diríem, el que voleu o sota quines condicions voldríeu obrir el setembre? Es pot fer a la inversa? Jo puc explicar un cas. Vull dir, si voleu ja em deixeu, en resposta a l'Aima. Les escoles tenim autonomia de centre, però si arriba una ordre i encara que tu diguis que no vols obrir, l'autonomia de centre no serveix en el moment en què et diuen que si no doncs tindràs un requeriment judicial. Per tant, no hi confio en aquesta autonomia de centre. Confio o vull confiar que d'aquí al setembre es puguin seure departaments, representants laborals, representants d'equips directius, perquè dels claustres no demanaran, i es pugui organitzar realment una retornada. Però la idea sembla que no és aquesta. La idea és que el departament la setmana vinent, si no l'ha tret ja, jo crec que està a punt de caure l'ordre de reobertura dels centres al setembre, com ha de ser, i demanen als equips directius que redactin la reobertura que l'han de presentar al Departament d'Educació abans de l'1 de juliol perquè l'1 de juliol el departament l'estudiï i l'aprovi. Però estem parlant de coses com quantes aules tenim, quants mestres disposem, vull dir, molt d'infraestructura i sense... Sembla que vam estar replantejant concerts d'escoles. Mira que bé. Bueno, res, doncs que no parlen d'una acció de fons com no ho han fet fins ara. Simplement és això, obrim, com deia l'Uro, i apanya-te-les una miqueta com puguis, depenent dels recursos que tinguis. Tornem a les desigualtats. Aleshores, jo sé que soc molt pesada, i torno a dir, plou sobre mullat, sobre una escola amb moltíssimes retallades i amb molt bona política comunicadora. Per exemple, diuen que l'any vinent contractaran, em sembla que són 5.000, no, t'ho diré, ho tinc apuntat per algun lloc, 800 docents nous, que augmenten les plantilles. Però això no és que augmentin les plantilles 800 docents nous, és simplement que hi ha una bombolla, i aquí a les Franqueses ho sabem perquè és evident, d'infants de primària que se'n van cap a secundària. Això vol dir que aquests infants treballaran més hores, però els docents, els professors, tenen menys hores lectives. Per tant, han d'augmentar la contractació de professors de secundària, simplement perquè hi ha més alumnes a la secundària. No és que hagin augmentat plantilles. També es va signar un decret d'inclusió, em sembla que hi ha algú per aquí que està relacionada, en el que hi ha un conjunt de bones intencions. Ja en aquest decret d'inclusió es parlava que les ràtios han de baixar a 15 alumnes, però no per cap motiu de salut, sinó perquè és un benefici per l'educació, que sembla una utopia, però és cap a on hauríem de caminar. Doncs, a partir d'aquest decret d'inclusió es contracten 250 mestres més de perfil inclusiu o d'educació especial. 250 mestres més per 5.000 escoles de primària o 100.000 centres a tota Catalunya. Vull dir que, no sé, nos los sortearemos a veure qui té sort que els hi arribi. Això estem parlant d'educació pura i dura, de plantilla del 2019 a plantilla del 2020, d'un curs a l'altre, sense parlar de pandèmies, d'atenció a la diversitat, de compensar les situacions que s'han viscut, etc. Aleshores, les escoles volem obrir o els mestres i els professors volem obrir? Sí. Sí, més d'un haguéssim donat una patada a l'ordinador perquè estem doblant i triplicant el nostre horari i haguéssim tornat als centres. El que passa que no és així, tornem a dir, no era per tothom. És que és antiètic i antipedagògic, vull dir, és que va en contra de qualsevol principi. M'imagino que els metges tenen un jurament hipocràtic, doncs els mestres no en tenim, però tenim, no sé, consciència de poder dir, doncs, això no ens pot portar res bo. Doncs això, volem obrir. Jo no conec cap mestre que m'hagi dit que no vol tornar a les escoles. De veritat, tenim ganes. I tenim ganes de veure alumnes i tenim ganes de treballar més i no ens agrada fer-ho telemàticament. Ens comporta moltíssima més feina, vull dir que és que tampoc ens afavoreixen res.
però no a qualsevol preu. Hi ha una responsabilitat de salut, és cert, sanitària, tot i que jo soc una persona... L'Uro confia en la ciència i en les dades, jo confio en la salut. D'entrada, poso per sobre que les persones estem sanes i ens cuidem més que per sobre de la malaltia. Per tant, confio també en que no ens hem d'emmalaltir perquè sí, ni és tan fàcil. Hem de tenir unes prevencions, però no anar amb la por, no aquesta política de la por, sinó que confiar que també estem sants. Per tant, si emmalaltim, veurem quin procés comporta, però sense tenir por. I enfrontar-ho també, això, aquest estado d'incertidumbre. Doncs total, Imma, que volem obrir. No sabem en quines condicions. Ho volem fer i farem el possible perquè portem anys com a mestres i com a educació amb pocs recursos, amb menys inversió de la que toca, amb moltíssimes retallades i continuem endavant. El que passa que cada vegada és més difícil i ja et dic, de moment el departament, a part de l'altre dia el president que va dir que es contractaria molts mestres, però ni a les plantilles de moment s'ha vist, ni en els pressupostos que es van presentar el 24 d'abril s'ha vist tampoc. Vull dir, el pressupost en educació és el mateix que l'any passat. Per tant, no ho sé, plou sobre mullat en educació. Anirem a treballar? Sí, jo vull anar a treballar també. Com ho farem? Ni idea. Lo mejor que podamos. Jo per mi, i això el Xavi i algú més ho sap, jo m'aniria a fer classes amb infants. Vull dir, jo no vull estar tancada en un centre, però això també no sé ni si em deixaran, ni si després les famílies estarien d'acord, que seria un altre tema. Però opcions hi ha moltíssimes i tant que sí, podem obrir espais municipals, podem obrir carrers, habilitar places, idees, moltíssimes, ganes també, però clar, es necessita un recolzament econòmic, de recursos i sobretot social. I educació estem patint molt a nivell de recolzament social al llarg d'aquesta pandèmia. No sé què ha passat, no sé si és que som arxivos expiatoris d'altres coses, però estem patint molt i aleshores hi ha com molta crispació i això també s'ha de poder millorar perquè al final treballem pels infants, que és el futur de la nostra societat. Ja està. El Ferran volia dir alguna cosa, em sembla? Sí, però s'ho ha menjat tot la Cris. Estic d'acord, menys en l'última part. No crec que hagi sigut poc expiatori de res. Això no hi estic d'acord. Però és cert, el que tu estàs plantejant és el debat dels debats. O sigui, estàs plantejant que estem acollonits, ens hem regat la política de la por. I això és evident. Bé, no ho sé. No sé si, Anna, quedava algun tema més? No, tia. Bé, no. El tema ja és aquest, el meló que hem obert, no? D'obrim, no obrim, com... Dic perquè aprofito, em permetrà fer la petita falca publicitària en el moment, aprofito per dir-vos que avui que som molts i de fora, que si esteu interessats a la tintorera estem mirant d'engegar un Ateneu, que fem coses d'aquestes de moment com podem perquè la pandèmia no ens obliga, però que en breu obrirem el local i que us deixo aquí perquè veieu una mica les xarxes socials en les quals estem i pugueu apuntar-vos a la tintorera, que ens fa falta suport massiu i que crec que fem una d'allò important. Vinga, acabada la falca, continuem. Ja per mi... No sé si hi havia la torn de paraula o... Algú havia demanat? Deien coses per aquí. Puc explicar una anècdota, Anna? Sí, el torn de paraula, sí. Vale. No, Cris, només una cosa. Jo crec que en el contingut de que estaríem d'acord que cal un debat profund en l'ensenyament, això crec que cap d'aquí s'ho posa en dubte. Que es poden fer moltes coses per millorar, per canviar, no sé què, segur. Que sempre es menysté i s'ha de posar en valor com un dels primers pilars de la societat, també. Ara, que s'entengui que estem en una situació de Covid, igual el que no entén la població és que ara toca remengar-se en els serveis educatius, igual segons com es plantegen, no queda clar. Dit això, et poso l'exemple. Jo tinc uns amics que viuen al Raval, allà hi ha una escola, el Raval té altres problemes, diríem, parlo de Barcelona, estructurals, hi ha molta gent que està disposada a salvar el barri, com a nucli de Barcelona antic, de gent d'allà. Sabeu la dificultat que hi ha amb la gent immigrant, els pisos que s'ocupen, tota la casuística del Raval.
I allà hi ha una escola que obre i que la gent està contentíssima perquè és una manera que tots els nanos que corren per allà als carrers torni una mica l'ordre, digue-li servei social, digue-li ensenyament, digue-li el que sigui. I un dels problemes que tenen és com fer les entrades i les sortides en el carrer on té la porta aquesta escola, que és un carrer de 5 metres, clar, propi del barri del Raval, amb la qual s'han de mantenir les distàncies i tal. I l'altre dia, no sé si era divendres o va ser ahir, em va enviar un WhatsApp dient que l'escola Camins de les Franqueses, que veien els camps verds i el Montseny a darrere i l'espai que tenien i tal, i ha flipat mandonguilles. I m'ha preguntat i ha dit, Imma, aquí no podeu obrir? Però si aquí nosaltres hi posem tot Barcelona i fem virgueries. Clar, per això et dic, ojo que segons què no s'entén, perquè és l'estiu, perquè es pot treballar de diferents maneres, perquè l'espai que deixa veure Camins és un privilegi, llavors depèn quines notícies es donen, no s'entenen. I ara et poso aquest cas d'aquest amic que vinc a Barcelona i no ho entenen. O sigui, no ho entenen com ells estan fent virgueries per poder obrir l'escola i tornar a la normalitat i amb espais molt més adequats que pots fer classes, diríem, sota un arbre, perquè Camins ho té, doncs no ho entenen. Això deia, dic, vigilem com es diuen les coses perquè... És una anècdota, però em va fer gràcia. Ja està. No sé si puc contestar. Sí. Sí? Que jo ho entenc. De fet, és un dels debats, de que posar Camins en comparació amb altres escoles, per exemple, és que les realitats socials són diferents. A mi no m'han preguntat si voluntàriament vull anar a treballar a una altra escola, perquè considero que igual la realitat de Camins no era necessària. Vull dir que aquí també és on invertim els recursos o quines persones ho estan necessitant més i com ho gestionem. Torno a dir, el que hem de triangular és tots els recursos i posar-los a disposició. Jo em puc posar a disposició a treballar en un altre centre i puc dir obertament que la realitat sociocultural de l'escola Camins no ho necessita. Però és que aleshores estem tornant a repetir, hem obert les escoles demostrant i augmentant les desigualtats. Hi ha uns privilegiats que, com no ho necessiten, poden no portar els seus fills a les escoles i prevenir uns riscos, perquè en el fons fa 3 setmanes els infants no sortien al carrer. 3 o 2, ja no me'n recordo, perquè sembla que passi molt, però fa molt poc. Aleshores, jo ho entenc, que potser com treballo a l'escola Camins he pogut reflexionar, o perquè soc com soc i estic ficada en altres històries, he pogut reflexionar a un pas més enllà. En canvi, persones que estan en un centre que volen donar una resposta, la que sigui, però donar alguna resposta, ho han hagut de fer. És cert que el pas que hem fet a Camins el que ha obert és un debat. I com a debat hi haurà gent que està a favor i gent que està en contra, però que feia falta. Penso que feia falta, perquè no... I també entendre això, que no totes les escoles... Vull dir, que el departament és molt pervers. A tu et deixa triar escola, hi ha llibertat d'escola, hi ha autonomia de centre, hi ha diferents projectes, hi ha no sé què, no sé quant, però després les volem fer iguals, quan en realitat no ho són i quan hi ha recursos i gestions econòmiques diferents, perquè hi ha AMPAs al darrere, perquè hi ha... Vull dir, tot això ve de la LEC i d'un sistema anglès que vam copiar on no es manté la igualtat educativa. Vull dir que és que, no sé, jo ho entenc, el que ells et diuen, però els nostres principis, o els nostres no, perquè jo parlo per mi, anaven per una altra via. I ho entenc, jo ho he manifestat. A mi ningú m'ha preguntat si voluntàriament vull treballar al juliol, però no amb els nens de Camins, ho sento. Però és que és així, ho dic, i me'ls estimo moltíssim. Però és que igual no ho necessiten. Anem a buscar de quina manera reinvertim els recursos, de quina forma ho podem fer. I dir les coses pel seu nom. Estan obrint l'escola per recuperar la normalitat? No. Estan obrint l'escola per obrir un espai per a aquells infants, però no per recuperar la normalitat. Vull dir, la nova normalitat que recuperarem. Però que ho entenc, Imma, entenc el teu... I que potser nosaltres no ens hem explicat prou bé o jo no m'ho explico prou bé en aquest sentit. Deixeu-me, sisplau, trencar una llança perquè sura com si el professorat hagi viscut molt bé aquests dies de confinament sense fer res. Jo personalment, i em consta que tots els meus companys del Lauro, que és pel que puc parlar, hem treballat 3 cops més que el que treballem habitualment pel que fa a hores. Clar, imagineu-vos el que resols amb un comentari i uns dubtes en un grup
de 25, que és el que tenim al Lauro. Quan pregunta un, està responent a la pregunta 3, que us atreveixo a preguntar, és mail diari i sense horari, perquè quan un nano t'està preguntant una cosa és que està fent la tasca en aquell moment i tu no tens cor per dir-li no, t'esperes fins demà, d'acord? I llavors estem penjats a les xarxes sense horari. Jo no ho dic per fer-nos els herois, és que, però que ho sapigueu. Estem penjats a les xarxes sense horari tots els dies. Jo he rebut mails a les 2 del matí. I a més soc tan fric que estava despert i els he contestat. Vull dir, això està passant. És molt més còmode tenir la gent en grup. Per tant, però és que sobre això té una efectivitat reduïda. Ho dic només per posar les coses sobre la taula, perquè això està passant. Vull dir que jo crec que el professorat de l'EPAIS en general ha fet també un sobreesforç. No dic que siguem uns herois, però ha treballat molt més i tothom està desitjant tornar a les aules per això. Sigueu assegurs d'això. Només per posar les coses sobre la taula. En el sentit que hem de fer el setembre, jo què sé, si pogués escollir i tingués la bona vida per saber com està la situació, jo crec que al setembre podríem fins i tot començar amb normalitat. El que estic bastant segur és que igual a l'octubre o al novembre hem d'anar fent passats enrere i al davant. Però això anirà en funció de com vagin les corbes epidèmiques. Però és que jo crec que també. Però fixeu-vos el detall, i torno a insistir. Allò que està possible a les empreses per reactivar l'economia i bla, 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 i anar a treballar en plena fase 0, perquè aquí s'ha aturat tot menys els centres de treball, no està possible a les escoles. O sigui, hi ha països que han prioritzat escoles. La gent ha anat a treballar i ja no van les escoles, això ha existit. Ho dic perquè dona també la visió de a què dona importància a les autoritats en general. D'acord? Perquè podíem haver tancat els centres de treball i obrir les escoles. Això podia haver passat. Però el primer era reactivar l'economia. Ok? Per tant, fixeu-vos on fiquen el focus cada un. El Ferran vol intervenir i el Xavi, l'emoticona, no sé si és que vol dir alguna cosa o que està d'acord. Ferran, Sembla que hi havia l'Anna que també volia dir no sé què primer. Anna, tira. Bueno, jo parlo com... Primer, amb el tema de la feina dels mestres, puc corroborar, la meva germana no treballa en aquesta comunitat, treballa a València, però el tema de treballar en línia ha sigut un currasso i tremendo d'hores, això ho puc corroborar. Jo vull parlar com a mare de... Em sap greu que no hi hagi aquí gent jove dels instituts i això perquè poguessin fer comentari que l'Uru ho ha dit al principi, perquè jo us puc transmetre el que he vist a casa. Jo tinc un universitari, un altre que s'ha de ser atendido de todo i un altre que fa quart d'ESO. La meva filla està encantada de no haver d'anar a l'institut. I això de que diuen, ai, vés-hi perquè te convidaràs dels amics, diu, i què? I faran un grup i em posaran en el grup que no són els meus amics, de qui m'haig d'acomiadar, no? I un altre tema és el fet de poder treballar com a ella li va bé. És a dir, em connecto, no em connecto, ho faig ara, ho faig després. I això també ha anat molt bé, el tema. Jo només, no vull dir que s'hagi de treballar així, però que sapiguem que també el tema no presencial amb alumnes que han pogut treballar més al seu ritme, no sé, vull dir que jo crec que hem també de treure lo positiu en això perquè, bueno, jo, per exemple, a casa, la meva filla està contenta, jo, vull dir, i, bueno, el fet d'anar i... Perquè, clar, al final, quan ella va a l'escola, s'asseu en el seu pupitre, mira cap endavant i els altres estan allà, vull dir que no fa massa treball en comú ni se relaciona amb les seves amigues i punt, no? Si a l'escola ha d'anar, o a l'institut, o cap a un tema més interactiu, cooperatiu i això, doncs sí que necessitarem el tema presencial. Però si s'ha de continuar treballant mirant un professor amb un llibre i amb una d'allò, hi haurà persones que igual a l'institut ja els diran, bueno, aquí us quedeu, jo des de casa treballo molt còmodament. Vull dir que ha tingut la seva part positiva, que també crec que d'aquí n'hauríem de treure tots un aprenentatge, i ja està, vull dir que... I després, només volia comentar això. I em sap greu perquè si hagués hagut gent jove ho hagués pogut dir en directe, que suposo que això, en el cas de la primària, no ho teniu perquè són canalla més petita i, evidentment,
aquests inputs no els podeu rebre, però jo crec que tema instituts, doncs igual aquest input l'heu rebut. Ja està, només com l'experiència com a mare del que hem viscut a casa. Ferran, volies afegir alguna cosa? Bueno, bàsicament una mica com l'Anna, no? Jo l'únic que no comparteixo és aquesta sensació que teniu els mestres de que s'us ha matxacat especialment. No la tinc. Jo crec que heu currat molt i moltíssim i la percepció que jo tinc potser és que me'n moc en un entorn que hi ha mestres, però jo la percepció és que heu currat molt més del que us tocava a nivell d'horari i a nivell d'esforç. Dit això, posant l'exemple del que deia l'Anna, la meva filla no és el cas, però tinc un company que té un nano de 7 anys, i un altre, 7 o 8 anys, i un altre que té 5 o 6. Per tant, estan en el torn de la Cristina. Un no vol tornar a l'escola, diu que s'ho passa de puta mare, a casa fent la feina. I l'altre sí, l'altre, el més petit, sí, vol anar a escola per veure els amics. Per tant, no per anar a fer feina, per anar a veure els amics. De fet, ahir es van trobar, feia 2 mesos que no es veien i va ser espectacular. Llavors, hi ha l'altra banda que jo considero positiva, i després explicaré les parts negatives, però jo considero positiva que és que ha fet que molts pares s'impliquessin a fer la feina d'ajudar els nanos a treballar. Que això no passava quan els vas deixant a fora. I això crec que és part de la gràcia de l'assumpte. Altra cosa és que si això es normalitza i llavors ja veurem què passarà. I la part negativa és que, i aquí sí que jo que defenso funcionar per utilitzar les tecnologies al màxim per d'això, la part negativa crec que estem fonamentant una mica l'individualisme i això és un risc que haurem de veure com ho resolem entre tots. Res, només volia fer aquests comentaris. Uru o Cris, algun dels dos? Sí, apunts. Teniu molta raó. L'Estel volia intervenir. Perdoneu, és que he vist que aixecava la mà en un moment. No, només per el que acabes de dir que m'afecta, que jo tinc canalla petita i que per l'edat que tenen el tema dels coneixements i d'això m'importa poc que aprenguin ara a llegir o que ho aprenguin el curs que ve, no m'interessa, però sí que jo el que no sé si és realment si és important que obrin ara les escoles o no, en quines condicions, però sí que des de la meva situació personal sí que necessito... Mira en Jordi i l'Anna, digues hola! Sí que jo necessito, i ells necessiten sobretot, relacionar-se amb els altres nens. Vull dir, l'Otger, el petit, encara no tant, però el gran, que en té 6, el primer cop que el vaig veure, que el vaig sentir riure després de 2 mesos d'estar tancat a casa, va ser el primer dia que va veure un nen de la classe, que va estar jugant una estoneta amb un nen de la classe. Riure. Clar, i quan el vaig sentir vaig pensar, hòstia, no l'he sentit riure durant 2 mesos, tancat a casa. I el divendres ens vam trobar amb 2 o 3 més de l'escola i és que no hi ha color. I a aquesta edat, jo no sé si és a través de l'obertura d'escoles o a través igual en Jordi o la gent que treballa amb casals i monitors, com serà aquest estiu, però és que està clar que els nens necessiten sociabilitzar-se ja, perquè... I la salut mental dels pares també hi ajudarà bastant, perquè de tenir-los tancats a casa, perquè han estat tancats a casa, i jo tinc una mica de pati, però no em puc imaginar tenir nens de 2, 3, 4, 5, 8 anys amb pisos de 50 metres quadrats al mig de Barcelona, sense balcó. Buf, no m'ho puc ni imaginar, I llavors, si a través de l'obertura d'escoles, de no sé en quines condicions, però si no, buscar sistemes perquè els nens es puguin relacionar, puguin també aprendre i educar-se amb la sociabilització, que en 2 mesos, el petit, el primer cop que va veure els nens de la classe és que ja no se'n recordava dels seus noms. I ell se n'en recordava de tot. Vull dir, el tio amb això ho tenia molt clar quan anàvem a la classe.
Doncs en 2 mesos la meitat ja no els coneixia. I, clar, sí, tu. Bé, això, només l'experiència personal. Perdoneu, però haurem d'anar tancant, perquè ja són... ja queden 8 minuts per les 2. Fem els últims comentaris. El debat no ha sigut general, ha sigut sobre el mateix tema tot, i a la gent que no en coneixeu la Tintorera, aviam, hi ha molts debats ara oberts a les franqueses, de coses que estan passant, amb el tema de... Vull dir que podem aprofitar aquesta plataforma, si pot ser en fase 3, doncs també utilitzant el local i l'streaming, per obrir altres debats que interessin, vull dir que l'Ateneu us convidem a que participeu en això. I ara, si us sembla, tanquem ja el debat. L'Uru fa estona que volia dir alguna cosa, em sembla. Sí, res, intentaré fer per tancar, no sé si me'n sortiré. M'agrada molt que al final, els que teniu fills a secundària... Tens 7 minuts, Tens 7 minuts. És un moment. Que m'hagueu ajudat a corroborar una sensació que tenia, que és que realment per a algun d'ells aquest sistema de streaming o de fer les feines d'una forma més per teleconferència ha tingut coses bones. Jo ho he viscut amb la meva pell, jo he pogut accedir, per exemple, a debats de Madrid o de coses que m'interessen a mi, a conferències a Madrid, al País Basc, etc., que si no, no hi hagués accedit. Per tant, jo crec que això de fer debats com aquest o coses semblants que si es graven i es pengen, això arriba per quedar-se. He tingut la sensació que alguns nois i noies han treballat millor a casa, alguns altres no. Per tant, jo crec que faré servir aquesta eina encara que s'acabi el Covid. Però això no pot ser, ha de ser de mes a mes, o sigui, la presencialitat és necessària. Precisament també si teniu fills tímids i tot això, perquè és que, clar, si no, passa el que deia el Ferran de l'individualisme o fins i tot que una feina que fem, que la pateixen molt alguns adolescents, perquè si alguna cosa tenen són molta vergonya alguns d'ells, és precisament haver-se d'afrontar, fer coses en públic, etc., que per això tenim l'espai controlat allà. Amb això vull dir que segurament hem après a fer moltes coses, que les farem servir i les sumarem a tota la bateria de recursos que tenim a secundària. Jo no estic segur que això serà així. I a més, el que us deia abans, ens ha donat per fer recerca, que això ho hauríem de tenir molt clar. Els profes no haurien de parar de provar coses per veure quines funcionen. Però clar, si hem de provar coses, algunes d'elles no funcionaran, perquè és recerca. Jo soc molt favorable a anar provant coses, no fer sempre el mateix. Per tant, hem sumat aprenentatges i jo també tinc la sensació aquesta per part d'ells que algunes d'elles els han agradat força. Per tant, les farem servir. Però no és substituïble, la presencialitat, tinguem-ho clar. Aporta moltes més coses que només aprendre uns continguts. Però sí que és veritat que no és necessari fer una classe de totxo, de m'agrada molt xerrar, però no és necessari transmetre els coneixements xerrant, sinó que es pot fer d'altres maneres. Això per una manera. I l'altra, per anar tancant això, vull dir, jo crec que demanaríem una mica de comprensió. La situació és nova per tothom, també per nosaltres. Igual que en les mesures sanitàries han anat a una banda i a l'altra i hi ha hagut encerts i desencerts, jo crec que amb educació, i més com que ens han deixat la responsabilitat absolutament als professionals sense directrius de més amunt, doncs tindrem encerts i desencerts. Però que tinguem en compte que tot plegat ho fem, o almenys alguns ho fem, enfocant pel bé dels nois i noies, primer, ficant l'alumne al centre, i després solucionant aquests temes familiars i més socials que, m'entens, de conciliació, etc., que potser de rebot també, però nosaltres intentem posar els nanos al mig, al centre. Llavors, ho fem com bonament podem i tota idea és benvinguda. D'acord? I crisi per acabar, si et deixen anar 1000 pins, igual ens trobem. O sigui que ens haurem... Això. Vale, me apunto. Jo, si em deixeu i dona temps, afegeixo 4 coses també a nivell de tancament, o 3. No ho sé, perquè s'han dit moltes coses, però jo sí que voldria fer memòria, un reset, de quan va començar el confinament.
no sé, als 2 dies ja hi havia whatsapps i milions de propostes de pel·lícules per veure online, de llibres que havies de llegir, d'activitats de gimnàs en streaming i no sé què. Vull dir, i amb això s'hi van començar a afegir moltíssimes coses, doncs educació, l'educació a distància, les activitats no sé què, un conjunt de coses que crec que no ens han deixat, o no a tothom, perquè a mi, per exemple, no m'ha deixat a nivell laboral, per exemple, ni familiar, poder parar i dir, a veure, què està passant? Què ens està passant mundialment? Quines són les repercussions? I anem a fer, potser és un moment. L'any passat vaig fer un curs, l'estiu passat, un curs de filosofia educativa, de principis epistemològics de l'educació, i un dels ponents deia, i a veure si ho sabré dir, no estem en època de canvis, estem en un canvi d'època. I això ho deia pre-Covid. Ara estem en una pandèmia mundial i volem mantenir algunes coses iguals que abans sense haver fet una reflexió prou profunda. Jo sé que és molt utòpica i jo volia aprofitar aquesta situació per fer reflexions i canvis més profunds i reivindicar coses en educació que fa molt de temps que reivindiquem i que no arriben. Sembla que no serà. I que haurem passat per això i cadascú dins del seu individualisme o dins del que haguem pogut, amb iniciatives que ja funcionaven com aquestes i altres, doncs farem el que podrem i continuarem. Però no sé, aquestes ganes de tenir una normalitat, com potser el que hi havia abans no funcionava, a mi potser em provoca una miqueta de sensís. I de cara a reflexionar sobre l'educació, doncs també, perquè no arriba el moment de transformació, sembla que arriba més el moment de fer un pas enrere per poder cobrir determinades necessitats. Aleshores, a nivell de tot el que ha passat durant el confinament, recordar petites coses. En altres països l'educació no és obligatòria fins als 6 anys. Hi ha sistemes socials que ajuden a que les famílies estiguin amb els seus fills. Evidentment, socialment està acceptat, hi ha xarxes de relació. És a dir, l'escola no és l'únic mitjà perquè els infants es relacionin. Hi ha una base importantíssima que és la família. I en aquest país, des de fa molts anys, s'està perdent per necessitats econòmiques i laborals, sense prioritzar que la família és la base número 1 i la més important en educació. Evidentment, a l'escola és un altre element, però en altres països comencen als 6 anys i no els hi passa absolutament res. Al contrari, per exemple, tenen molt menys taxa d'alumnes amb dislèxia, perquè aquí posem determinats processos abans de temps, perquè, clar, si van a l'escola han d'aprendre a fer coses. Això una, que s'ha confós el dir que els infants, o que hi havia molta necessitat que els infants tornessin a l'escola per veure els altres companys. Doncs l'escola, evidentment, té una funció socialitzadora, però és que els parcs, que ara no poden fer servir els parcs, les relacions humanes s'estan perdent, les hem de recuperar. Per què els infants només veuen infants a l'escola? Perquè quan arriba el cap de setmana, igual els pares i les mares no poden fer determinades coses amb els infants o acaben anant a altres espais educatius i les famílies no van amb ells. Per tant, això també s'ha de posar sobre la taula i veure què ens està passant a nivell familiar i de quines xarxes i de relació trobem entre infants, no només les organitzades o les d'una educació formal. I això, que penso que tot això que a nivell social no estava funcionant, doncs ara ha esclatat encara més i s'ha posat l'educació en el centre. Però que m'ha agradat molt compartir aquest moment amb vosaltres, gràcies per convidar-me i no sé, espero que hagi servit també per reflexionar sobre el tema. Merci. Bé, ja si em deixes acabar, Anna, ja acabo. Bàsicament, insistir en el que farem debats, continuem fent debats. Esperem ja el proper fer-lo al local, de manera presencial i telemàtica. Per tant, no perdrem això, perquè jo crec que és una eina de sortida bona. No sabem encara quan, però en breu. Jo crec que en un parell de setmanes potser estem d'allò. Igual parlem dels arbres, que és la tala aquesta horitzontal que han fet. Igual parlem de la situació municipal, igual parlem d'una altra cosa. Però en breu engegarem ja. Que sapigueu que tenim la web a punt d'arrencar-se, que suposo que dintre de la setmana que ve ja la tindrem en marxa, que estem a les xarxes socials, que necessitem
gent que s'apunti a la tintorera a fer coses i a ser soci, que entre tots la fem i que això no és només cosa de 4 celebrats que estem aquí. Agrair-vos a l'Uru i a la Cris la participació. Jo crec que el debat ha estat molt viu i molt intens i ha estat, de fet, hem tingut fins a 25 participants i encara aguantem 21, amb la qual cosa la cosa està potent. Que sapigueu que, a més, ja acabo, que sapigueu que, a més, això, si ha sortit bé la gravació, mirarem de penjar-la a YouTube perquè la tingui tothom i que farem un recull del xat perquè hi ha moltes aportacions prou interessants que crec que les podem fer públiques a tothom. En fi, no sé si algú, la Imma no sé si volia dir alguna cosa més, l'Anna o algú. Sí, molt breu. Estic d'acord amb l'Anna, traiem les coses positives del que ens ha portat aquesta situació. No anava per als profes de secundària. Jo crec que hi ha una cosa que hem fet malament, no malament, però quan expliquem. No és el mateix un presencial, que tu pots explicar el que sigui un contingut en una hora i mitja i captar l'atenció, que fer exactament el mateix telemàtic. Què vull dir? Que el telemàtic és això, la pantalla aquí davant, directe al profe, no? Clar, i connectar-te una hora amb un profe telemàticament així és impossible, o sigui, és un tostón, directament. I llavors jo crec que hem de mirar com fem les classes presencials i com s'han fet les classes de manera telemàtica. És a dir, potser el contingut, la presa d'atenció amb l'alumne són 20 minuts, no massa més, i llavors donar-los un temps que ells disposin i facin. I si vols, al final de la classe, tornar a reprendre la connexió. Perquè si no et trobaves un profe que estava explicant durant una hora i mitja, 30 pantalles en negre, perquè, clar, un duria anar en pijama, l'altre duria anar bé de saber i l'altre duria ni ser-hi. I llavors, clar, això s'ha d'organitzar, no? Perquè jo havia sentit algun comentari de i ara obriu les càmeres, què tal? Jo he vist a casa, no? De sobte, clar, que dius, t'estàs pentinant? Clar, llavors dic, clar, és que aquí no és la gestió dels nanos, és la del profe. O sigui, el contingut en 20 minuts està fet i la resta ja és una altra cosa. Res, és un simple consell, que jo no sé si val o no. Ja està. Moltes gràcies per tot. Bueno, lo dicho. Seguim. En breu tindrem més debats d'aquests i més activitats. S'està preparant un cinefòrum i cursets d'informàtica i coses d'aquestes. Vull dir que us animo a que participeu tots amb la tintorera, que jo soy muy pesado, però que toca fer això perquè és una plataforma que ens pot donar a tots sortida a nivell municipal i a nivell mundial, si cal. Gràcies a tots.